Sí. Hola, si us sembla, comencem, que ja anem una mica de retras. Doncs, primer de tot, donar-vos la benvinguda a totes al Consell de Barri de Sants. Abans de res, la Bea m'ha comentat que no sabem massa bé si us heu entrat o no, però que aquesta vegada hem organitzat un espai per nens a la planta de baix, vull dir, ho intentarem fer a tots els consells de barri, llavors vull dir, si aquesta vegada coneixeu algú que no ha pogut venir per aquest tema, doncs que sapigueu que si interessa, doncs és una possibilitat que tenim perquè d'aquesta manera més gent pugui participar-hi. Després dir-vos que bueno, la idea del consell de barri és que dura unes dues horetes, doncs intentar acabar doncs, 9, 9 i quart, ara donar-nos una mica de marge, donar que arribem una mica tard, però intentar no anar més enllà, també per un tema d'horaris per compaginar-ho amb les altres tasques que tenim. Llavors, comencem amb l'ordre del dia, si us sembla bé. Comencem per l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. Bueno, la majoria de vosaltres deveu haver rebut l'acte, estan per aquí. Si hi ha alguna persona que té alguna cosa a afegir o a treure o algun comentari al respecte de l'acte, i si no, l'aprovarem. Alguna qüestió respecte de l'últim acte? No? Doncs donem per aprovada l'anterior acte. El segon punt és la proposta i elecció de la vicepresidència del Consell de Barri. Com ja us vam explicar en la sessió anterior, la idea és, bueno, en cada Consell de Barri hi ha un vicepresidència. Normalment es fa l'elecció en el primer Consell, però vam decidir fer-ho el segon per donar una mica de temps a aquelles entitats o aquells veïns que no coneguessin, doncs, per poder doncs, presentar que ells consideressin. Ho hem estat parlant a la comissió de seguiment i a la comissió de seguiment ha sortit una proposta, que és el Josep Maria Domingo, que és la persona que fins ara ha estat la vicepresidència, però ho hem d'obrir al Consell de Barri per si hi ha alguna altra proposta i si és així, doncs portar-ho a votació. Hi ha alguna proposta alternativa? No? Doncs per unanimitat s'aprova que el Josep Maria Domingo sigui el nostre vicepresident els propers 4 anys al Consell de Barri de Sants. Sí, doncs moltes gràcies, agraeixo la reelecció. Jo esperava que hi hagués algú que es posés al meu lloc, però la cosa continuarà. Ho faig amb molt de gust i estic molt content de seguir amb aquest Consell de Barri i seguir davant de la vicepresidència del Consell de Sants. Moltes gràcies a tots i ja treballarem junts com sempre. Bé. Bueno, comenten i em recorden que presenti una mica la taula que estem, el vicepresident que acabem d'anomenar, el Josep Maria Domingo, el Jaume Sens, el regidor del districte, el Xavi Ferrer, que és el conseller tècnic, la Gau Soler, que és la responsable dels serveis socials, i jo mateixa, que sóc la consellera del barri de Sants. Llavors, el tercer punt parla sobre les actuacions dels serveis socials, per això avui tenim l'Anna entre nosaltres. Una mica la idea que teníem des de que vam entrar ara al juliol, doncs una mica és anar tractant diferents temes al Consell de Barri. Vam veure que en el primer moltes vegades només es tracten certes coses molt superficials com, o no, però vull dir, moltes vegades només parlem de totxo o moltes vegades només parlem de coses molt concretes. Llavors una de les coses que nosaltres ens en vam adonar és que havíem de tractar una mica tot aquest tema, perquè realment vivim en un barri molt divers, en realitat vivim en un districte molt divers i està molt bé conèixer les diferents realitats que existeixen. Per això vam proposar a la comissió de seguiment que vingués l'Anna a explicar una mica com està el barri de Sants i per això us ho volem presentar avui.
Moltes gràcies, bona tarda a tots i totes. Bueno, per nosaltres és un plaer i un gust poder venir a compartir, tot i que explicar en 15 minuts, que és com a màxim el temps que tinc, una mica el que fem, és complicat, però intentaré ser tot lo sintètica que podré. Intentarem fer, per una banda, una fotografia aproximada del que és el barri, perquè la realitat absoluta, en tot cas, la tenim entre tots, vull dir que la fotografia és molt polièdrica, donarem la nostra visió i algunes dades que disposem i intentarem explicar una mica què és el que fem des de serveis socials. Hi ha persones que, potser fins i tot des d'aquí, no, que ens coneixen directament i que han tingut experiències directament amb nosaltres, altres que no, intentarem explicar una miqueta què és el que fem. La part de dades faré molt pinzellada perquè hi ha dades que estaran disponibles, vull dir que si després algú no té interès a poder-les tenir, doncs les podrem facilitar. Com una prèvia, només dir que Com a serveis socials som la porta d'accés a el que és el sistema de serveis socials. Som serveis que estem ubicats en els territoris, en tots els districtes i en 40 centres en tota la ciutat. I atenem tot tipus de totes les franges d'edat i qualsevol situació de necessitat, de dificultat, de situacions d'exclusió, bueno, moments en els que les persones, a vegades per trajecte vital, poden tenir una situació de necessitat. Algunes dades respecte al barri, o respecte al districte en si. Nosaltres tenim, bueno, sabeu que segons padró de l'any passat, la població que tenim en el districte és de 181.307 habitants. No hi ha hagut grans fluctuacions de població en els darrers anys, vull dir que per tant les dades de població són bastant estables. Seguim la tendència una mica de ciutat en el que la població cada vegada se'ns va envellint més, per tant cada vegada més sí que la franja de persones grans, no, de 65 anys o més i fins i tot de més de 85 es va engreixant. Tot i que en aquest districte la franja de 0 a 14 anys d'infància també ha anat augmentant, té una tendència o com a mínim es manté i en alguns moments ha fet tendències d'augment. En quant a taxa d'envelliment, que el que dèiem per la població que tenim en el districte, podran veure que totes les dades, la majoria les podem desgranar per barris. Nosaltres tenim una taxa d'envelliment, que vol dir les persones grans que tenim en relació a les més joves, que supera la mitja de ciutat. ¿Vale? Barcelona és una ciutat que cada vegada més, doncs, bueno, la població gran ens anem fent grans, cada vegada tenim menys infants. I sí que és veritat que així com la mitja que tenim a Barcelona és d'un 171, no? Que és un valor estàndard que es col·loca, Sants Montjuïc ja té una mitja algo superior, tenen tota la distribució aquí de barris, i en el cas del barri de Sants, tenim una mitja alta. La majoria de barris del districte, llevat de Poble Sec i la Marina, superem la mitja de ciutat. Per tant, tenim un districte amb un índex d'envelliment més gran. En quant a població estrangera, sí que durant del 2009 al 2012 no hi ha hagut grans variacions. Sí que nosaltres en el 2015 superem la mitja de ciutat. Barcelona té una població estrangera d'un 22%, una mitja del 22%, i nosaltres la superem amb un 25% en tot el districte. La distribució és desigual. Aquí poden veure una mica la distribució per barris com la tenim, de població nascuda a Catalunya, a la resta d'Espanya o a l'estranger, i aquí veiem una mica les variacions. En el cas de Sants, el 62% de la població que resideix aquí en el barri és nascuda a Catalunya, al nostre país, un 16% és nascuda a la resta d'Espanya i tenim un 22% de persones que són nascudes a l'estranger. En el cas de Poble Sec, el valor de persones nascudes a l'estranger augmenta molt més, en el cas de la Marina del Prat Vermell és molt més baix, vull dir que aquí la distribució territorial és molt diferent. En quant a dades d'atur, vale? Les dades d'atur que tenim en aquest moment a nivell de districte, tenim una mica la distribució a través de barris de com tenim les dades. El barri, amb diferència, que té un volum d'atur més elevat en aquest moment són les dues Marines, i després tant Poble Sec com Font de la Blanca. De tota manera, Sants la tenim amb un valor d'un 7,6% respecte al conjunt de població que està en edat de treballar. Per tant, vull dir, no és el barri del districte amb més atur registrat, però així tot sí que tenim un atur bastant elevat respecte al conjunt de la ciutat.
Això es tradueix directament en el que són les rendes familiars per càpita. Barcelona fa un estudi que es fa cada any de les dades de renda de les famílies i a partir d'aquí es veuen les diferències entre barris. En la gràfica que es veu, que es veu una mica de lluny, però bueno, es pot veure que hi ha les zones que són més vermelloses, més fosques, que estan, són les que tenim situades en els barris de Sants Montjuïc i tota la franja de Nou Barris i de l'eix del Besòs, que són, és on es situen majoritàriament els barris de Barcelona amb més dificultats. S'estableix que l'estàndard de renda per càpita el situen en un valor de 100 i a partir d'aquí s'ordenen els barris, els 73 barris que tenim a la ciutat, en funció del nivell de renda. Sants, dintre dels que tenim en el districte, és el que té la renda familiar més alta en el seu conjunt, la mitja renda més alta. Tot i així estem situats en el número 31 en el rànquing de barris de la ciutat. Ens anem distribuint tots els barris durant doncs això, en aquest conjunt i de fet són el barri de Poble Sec i el de la Marina de Prat Vermell. Poble Sec és un 52, no un 520, és un 52, es situa en el lloc 52 a nivell de ciutat i el barri de la Marina el 71 dels 73 barris. Per tant, són els barris que tenen una renda familiar més baixa i per tant més dificultats i més precarietat a nivell social també. Sobre el tipus de llars o bueno, la tipologia de llars que tenim en el districte, nosaltres ens fixem en dos valors. Per una banda, el número de llars que tenen les famílies monomarentals, que diem, no? Que tenen un adult amb menors a càrrec, perquè d'entrada bueno, són persones o nuclis familiars que aparentment, no? Pel fet que només hi ha una persona a càrrec de la família poden haver-hi més dificultats, i les llars que tenen una sobreocupació. En quant a sobreocupació, Sants, bueno, pel tipus també segurament d'habitatges que tenim, no tenim tampoc uns habitatges amb una sobreocupació molt alta. El barri que més en té en diferència és Poble Sec, que és on hi ha més amuntegament a nivell de habitatges i per exemple les marines, la Marina de Port una mica més, però la Marina de Port Vermell pràcticament no, vull dir que aquí les variacions també són diferents, molt heterogènies entre barris. Sí que en quant a llars amb famílies monoparentals sí que detectem que a la zona de Sants, a més l'experiència del que ens arriba a serveis socials també és que hi ha potser una taxa més elevada, com a mínim les famílies monoparentals en aquest territori sí que ens fan més demanda, per tant això sí que seria un valor a destacar. Pel que fa al tema d'habitatge, una dada que, bueno, que hem incorporat en aquest Consell són les dades també de respecte als processos de desnonament, no? Que en aquest moment a més és un tema que bueno, s'està treballant moltíssim per intentar sobretot assegurar o intentar mantenir que les persones puguin mantenir el dret a l'habitatge. Llavors, en tot el treball que s'està fent molt intensiu des del mes d'octubre fins a març, que és on podem destacar dades, tenim totes les dades de processos de desnonament amb els que hem treballat de manera col·laborativa amb el districte i amb l'oficina d'habitatge. S'han atès 120 casos, estem atenent 120 famílies que estan en aquesta situació de desnonaments en procés judicial. Sants aglutina el 15% dels que tenim en el districte. És molt diferent la situació per cadascun dels barris. Vull dir, en el barri de Sants el que ens trobem molt és habitatge, no tenim grans tenidors, és allò de dir habitatge de bancs o habitatges, no? Allò de desnonaments amb famílies que estan en bancs, no? Que amb hipoteques, això és el que menys tenim molt habitatge privat de lloguer. I el que ens trobem també és que bueno, hi ha un volum, doncs això, d'un 15%, no és dels volums més grans, tenen sortida, no? Perquè moltes vegades són situacions de persones que bueno, són persones que tenen doncs, bueno, doncs, a lo millor a vegades uns mínims d'ingressos, vull dir que es poden donar sortides dintre de les alternatives que hi ha des d'habitatge i amb el suport de serveis socials són situacions que anem treballant. Pel que fa als centres de serveis socials del districte, bueno, tenim 40 en tota la ciutat, repartits pels 10 districtes. Tenim un centre que cobreix les urgències i les emergències de tota la ciutat de Barcelona les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any. Per tant, quan els centres de serveis socials estan fora de funcionament, aquest és el servei que cobreix l'atenció.
En el districte en tenim en concret 4 centres de serveis socials repartits en el territori. Començo pels que no ens toquen aquí, que seria el centre de Poble Sec, que porta els barris de Font de la Guatlla i de, això ho veurem a la segona diapositiva, Font de la Guatlla i Poble Sec, la Marina, que porta el centre de serveis socials de la Marina, que porta les dues Marines, i els dos centres de serveis socials que tenen la població de Sants són el centre de serveis socials de Cotxeres i el centre de serveis socials de Numància, vale? Que tenen els barris tal com està destacat aquí. Aquests centres estan formats per un total de 74 professionals, són treballadors socials, són educadors, tenim servei d'advocat, tenim psicòlegs, tenim administratius, les direccions de centre, vull dir que és un equip multidisciplinar que en funció de les persones i les necessitats que ens arriben, doncs, bueno, intervenen uns o altres. Què és el que fem? El que fem és atendre persones, famílies, grups que presenten una situació de necessitat o de risc, vale? Que expressen una situació de necessitat, perquè sigui. A partir d'aquí, intentem acompanyar un procés per procurar la millora de les persones, la millora de les situacions i l'autonomia. Treballem molt amb les potencialitats de les persones, és a dir, qualsevol persona, encara que tingui necessitats, té moltes potencialitats, per tant són les que hem de rescatar per poder treballar, empoderant-les, fent que siguin protagonistes del procés de canvi en les possibilitats que tinguin. Depèn de la situació de les persones, podran més o menys, però són part activa. Intentem vincular-les al territori. Moltes vegades ens trobem amb persones que el que tenen és una desconnexió de la comunitat molt gran, amb situacions d'aïllament, de mancla de vincles, de mancla de suport, vull dir que per tant això és algo que intentem impulsar. Tot això acompanyat amb professionals, activant els recursos socials que facin falta, prestacions, menjadors, no sé, serveis d'ajuda a domicili, etcètera, i treballant tant des de la perspectiva d'atenció individual com en projectes propis, tant fets directament només per nosaltres com en col·laboració amb altres serveis i amb entitats del territori. Vale? Nosaltres entenem una mica l'atenció com treballar amb tots els agents que tenim en el territori. Nosaltres sols no podem només allò, treballar per resoldre, no? Per intentar ajudar a les persones, sinó que necessitem de la col·laboració de tots. Com ho fem? Pues atenem a les persones de manera individual o de manera familiar, atenent a les persones en grup, vull dir, a vegades treballem en grups de manera preventiva per prevenir, sobretot amb el tema de joves i d'adolescents, per prevenir temes de possible exclusió, i també fem atencions de tractament ja directament en persones que tenen una problemàtica, sigui amb temes de violència domèstica, cuidadors de persones grans, o amb temes d'habitatge, etc. Treballem amb els grups naturals al carrer, vull dir que tenim els professionals també treballant al carrer en grups, de manera comunitària amb les entitats, amb els agents, treballem de manera, la idea és treballar molt coordinadament i molt col·laborativament amb tothom que hi hagi al territori. L'horari és aquest, el tenen en el díptic, en el presentador que hem preparat, que hem repartit amb els horaris dels centres i també del centre d'urgències. El canal d'entrada que tenim és divers, pot venir tothom o directament a la porta del centre de serveis socials a demanar-nos una visita o moltes vegades a través d'altres serveis, no? A vegades les escoles, amb el treball que fem amb les escoles, no? Detectem situacions i a partir d'aquí podem intervenir, amb el treball que fem amb els diferents agents de salut, amb cossos de seguretat, amb les entitats, amb altres serveis socials, no? o Càritas o altres serveis que estan operant en el territori, vull dir que per tant, i també fins i tot des de la Fiscalia o serveis de protecció de la infància, vull dir que el canal d'entrada és molt divers. A partir d'aquí necessitem treballar amb tothom, és a dir, les persones estan en el territori, estan en el barri, per tant interactuen i es relacionen i acudeixen a diferents serveis o a vegades entitats, i si no, doncs intentem també vincular-los, i a partir d'aquí treballem amb tothom, o intentem treballar amb tothom, vull dir que la idea és poder atendre les persones des d'aquesta perspectiva. Aquí treballem amb diferents entitats, diferents o des de projectes o a vegades amb coses concretes. No? Amb el secretariat s'estan fent coses, amb la FAEC s'han fet coses, amb el Centre Social de Sants i amb tot el tema de Can Batlló també estem treballant.
amb la Fundació La Pedrera, amb el Centre de Serveis de Can Pedró, és a dir que, bueno, tenim llaços, no? A vegades quan dius gent sempre et deixes algú i quedes malament, eh? Però bueno, amb els esplais, amb els agrupaments, també tenim projectes en comú, no? Amb els esplais agrupaments i amb les escoles, amb l'Escola Francesc Macià en tenim un, amb les parròquies, amb el Bismont, amb Amics de la Gent Gran, vull dir que amb tots els agents intentem moltes vegades fer una feina de detectar, no? A vegades també gent, a vegades se'ns escapa, a vegades hi ha gent que ens troba, a vegades trobem gent, bueno, però la idea és poder treballar d'aquesta manera. Tenim un catàleg de serveis gran, val? Però que en tot cas no el detallarem, aquí hi ha algun exemple, no? El servei d'ajuda a domicili és el que més es coneix, perquè és allò l'ajuda que podem fer a les persones a casa seva. Hi ha menjadors socials, tenim prestacions d'urgència, que són directament nostres dels centres, programes de suport en temes d'inserció laboral, no? o de suport en matèria de pobresa energètica, tot el tema de vida de dependència, vull dir, l'atenció a les persones grans, doncs és una dels volums grans que tenim d'atenció, etcètera, etcètera. El que dèiem, vull dir, com ja aquesta informació està molt a la web també de l'Ajuntament, vull dir que en tot cas després podem passar l'enllaç i bueno, qui tingui ganes, no, de mirar-ho també es pot trobar. Dades molt per sobre, perquè les dades a vegades són fredes, vull dir que costa, no? Saber si hem fet més activitats o no. Bueno, és una informació, però en tot cas no va més enllà. Durant l'any passat vam atendre 22.000 persones, vale, d'aquí del districte, hem tingut atenció oberta amb 22.000 persones, amb un munt d'activitats, és a dir, de visites, tant visites a domicili, com visites en altres centres, com visites a lo millor dintre d'una escola, o dintre d'un ambulatori, o grups amunt i avall, vull dir que hem fet diferents coses. Més de 2.000 llars ateses dintre del servei d'ajuda a domicili, això vol dir que hi ha professionals dels serveis socials en 2.000 llars atenent directament a les persones. Més de 5.000 persones ateses dintre del marc de llei de dependència, amb diferents recursos, recursos que prové la cartera de serveis. Places de 125 places de menjadors de gent gran de pensions en companyia, 600 llars dintre del programa de pobresa energètica. S'ha fet un esforç molt important en tot el tema d'ajudes directes a famílies amb infància fins a 16 anys, per tant tot l'any passat i aquest any s'ha tornat a obrir la convocatòria. Es van tramitar més de 10.000 ajudes directament per aquest concepte, més d'un milió d'euros. Ajudes econòmiques d'especial urgència, vull dir que tot això, en aquest moment tant els serveis d'ajuda a domicili, les ajudes econòmiques, tot això vull dir, disposem, vull dir que per tant, davant d'una situació de necessitat activem els recursos i bueno, vull dir, no, en aquest moment no hi ha dificultats en aquest sentit. Treballem amb totes les escoles del territori, totes les escoles públiques, tant de primària com de secundària, les escoles bressol i algunes escoles concertades, tenim taules de treball per detectar situacions, per veure quins infants i quines famílies tenen més necessitat i poder treballar. Dades d'atenció, el mateix, és difícil, eh? Però bueno, aquí està distribuït per barris una mica els serveis d'ajuda a domicili que tenim actius en aquest moment, no? quina distribució tenim. A Sants, per exemple, estem dintre de 390, quasi 400 llars atenent famílies i persones d'aquí del barri. Tenim més de 500 persones dintre del programa de llei de dependència. I en teleassistència, al barri de Sants tenim pràcticament 1.200 persones que tenim bueno, doncs això, amb un suport o amb una atenció des d'aquest servei. És dels més coneguts també, el de la medalla, no? Que moltes vegades diu la gent, però que és un servei que és molt efectiu per detectar situacions de risc i per poder doncs, intervenir com una persona gran en el domicili, doncs, una millor sola o en situació de malaltia pot necessitar suport. Algunes dades d'activitat també són les ajudes econòmiques. El que dèiem, 2 milions d'euros directes des de l'Ajuntament per poder atendre les necessitats d'urgència. Moltes adreçades a infància, moltíssimes, és el gruix potser més important entre les ajudes directes a infància i tot el suport que fem en temes escolars, de lleure, vull dir que el tema dels infants és un element important. Tota la part de gent gran, que és una altra prioritat, queda molt cobert amb el tema d'ajuda a domicili i tota la cartera de serveis i les prestacions que venen per llei de dependència. I un gruix important és el tema d'habitatge també en aquest moment. Vale? Moltes de les persones necessiten suport en aquest sentit i fem també molt suport o complementem altres ajudes que poden haver-hi des d'altres sistemes. Vale? Bueno, el mateix, una mica el volum de... No? Sants, el barri de Sants en concret s'ha portat el 15% dels recursos d'urgència social
del districte. Tenint en compte el que dèiem, no? Que és un dels barris, no? amb menys atur o amb una renda familiar, no? menys afectada, bueno, ja té una certa lògica i una certa coherència. La intervenció grupal comunitària i amb altres agents. Per nosaltres, i acabo ja, faig una pinzellada molt ràpida i acabo perquè si no, bueno, ja m'estic passant. El que dèiem, treballem molt en grups perquè bueno, moltes vegades els projectes és el que ens permeten també treballar altres coses. Pinzellades, en temes d'infància, tenim projectes com l'Aventura de ser pares, que és un projecte que s'està treballant amb el Centre Obert de les Corts, amb famílies que tenen infants a càrrec, no? I que treballem amb ells, no? Des del compartir, no? les dificultats, buscar estratègies, no? per poder tenir una cura dels infants més efectiva. El programa Ja tenim un fill, que és un programa també que treballem amb l'IMEP i amb educació i amb salut, molt adreçat a petita infància, també a famílies que tenen cura de les primeres etapes de criança. Grups com per exemple el Bloc Espai, Entra en Escena, són grups que també treballem amb joves, no? Veuen les franges d'edat, 12-14 anys, 16-18, són grups molt preventius en els que treballem, no? Tot el tema de... Aquí m'ha caigut un projecte que també és important, vull dir que no els posem a vegades, m'ha caigut un projecte que són els tallers preventius que fem amb l'Institut Emperador Carles, val? O a l'acompanyament formatiu, són projectes que van molt adreçats a treballar temes d'identitat, no? de formació d'identitat dels joves, de vinculació amb recursos, les relacions entre els iguals, les relacions amb els adults, prevenir situacions d'assetjament escolar moltes vegades, de relacions abusives, bueno, una mica des de la perspectiva més grupal, el Vincular per Educar, que és també un projecte, no? per vincular nanos amb tot el tema de nanos que queden molt aïllats en el domicili, que no farien res, no? amb els espais del barri, a l'estiu jove, vull dir que, bueno, diferents grups. Amb el tema d'adults, exactament el mateix, dones que han patit violència domèstica, no? treballem amb elles també des de la perspectiva grupal, l'Anem Junts, que també és un projecte més pensat per persones adultes, soles, que moltes vegades tenen manca de vinculació amb el territori, que estan molt aïllades. Aquest és un projecte que hem treballat molt conjuntament amb la FAEC, després amb la Secretaria també amb algunes entitats, on anem vinculant, no? Després a les persones s'han pogut anar vinculant amb diferents coses, compartint pis, exactament el mateix, vull dir que, bueno, no? són pinzellades de projectes, no? En temes de gent gran, el que són els grups de cuidadors, no? que tenen, al final sempre cuiden i ningú els cuida, no? i que moltes vegades intentem, no? també des del compartir les experiències, no? o pensar en estratègies per atendre millor i per autocuidar-se, no? o propostes de projectes que tenim en cartera, no? i que aviat començarem, i per exemple aquí en el barri de Sants, Sants Badal, no? que són dels barris que dèiem amb una taxa d'envelliment més alt, posarem en marxa, no? que és un projecte més de detecció de situacions de risc, de poder, no? pues això, tenir les persones grans que viuen soles en els domicilis, pues una mica més allò, connectades amb la comunitat i poder detectar millor les situacions. Bàsicament seria això, és una pinzellada molt ràpida, no es pot costar, no? poder cursar segurament tot el que fem, però bueno, en tot cas, igual després en el torn de preguntes, si hi ha alguna cosa, ho podem comentar i les dades estaran disponibles. Moltes gràcies. Què és? Com vulgueu, sí, quan digueu vosaltres. Sí. Doncs si us sembla ara, qualsevol pregunta que tingueu a fer-li a l'Anna en relació al que ha explicat o en relació a algun altre dubte que tingueu al respecte. Era un quart de diapositiva, eh? Sí. A veure si això està patinant-me. Amb les fletxetes, per aquí? Surt d'això, escape. Ja. Vaig cap endarrere. Op. Sí, quan fas el target de persones, sí. Sí. Clar, poses de 14 a 25 anys, sí. Poses de 25 a 64 anys, amb els estudis que es fan lògicament de target, de 25 a 64 anys no es fan de 25 a 40 anys, perquè llavors els que som gent gran volia saber a quina situació es troben. Normalment de 25 a 64 anys ho trobes amb una quantitat de gent molt gran, màximament de gran de població. Llavors, si tot es basa en aquests datos de 25 a 64 anys a l'informe, les primeres això està una miqueta distorsionat. Per què està distorsionat?
perquè entre aquí al mig hi ha molta gent, de 25 pràcticament, uh-huh. una part molt important de la gent es comença a treballar, uh-huh. pràcticament està, va canviant de feina, va canviant també de vivenda, uh-huh. i clar, 25-64 anys jo t'he dit que aquest informe el refagis concretament i parteixis d'un corte de 25 a 40 anys, de 40 a 50 anys aproximadament i a partir, perquè llavors dius més de 65 anys. Aquest tall és grandiós entre 25 i 64 anys. Les dades amb les que hem pogut treballar són les dades que té el padró disponibles. Sí que és veritat que les dades, per exemple, les franges, nosaltres sí que ens interessa molt diferenciar la franja fins a 14 anys, perquè és la infància que nosaltres considerem més d'infància i que les dificultats són molt diferents a partir dels 15, que de fet ja entren en edat laboral i ja estem en un altre moment. Sí que és veritat que fins als 65 anys aquests talls es fan perquè tenen a veure amb les edats de treball, i a partir de 65 és per un tema de jubilació. Efectivament, si nosaltres, per exemple, baixéssim més el detall, que es podria fer, el que passa és que, bueno, aquí, si baixem el detall amb algú, no acabaríem mai, però es podria fer, estic d'acord. Si baixem el detall, per exemple, de la franja de 65 anys o més, jo ho deia, a partir dels 75 anys la taxa de sobreenvelliment és molt més gran, de solitud és molt més gran, i en aquest moment nosaltres detectem moltíssimes més persones amb 95 anys, no?, que no pas fa uns anys. Bueno, és una mostra més per tenir una pinzellada, realment. Vull dir, si haguéssim de fer una baixada en detall amb algun dels temes, hauríem d'explotar alguna altra franja. Estic d'acord. Es fan els estudis científics que es fan. Sí. En tots, el corte de tall no fa de 25. Depèn del que vulguem explorar. Sí, bueno, depèn del que vulguem. Bueno, les dades de padró ens les faciliten així. Gràcies. Més paraules? Algú té alguna cosa que pregunta més? Ho seguim. Seguim, no? Llavors, seguim amb el quart punt, que és l'informació del procés participatiu per escollir noms als jardins del calaix de les vies. Aviam, us expliquem una... Una mica, com tots sabeu ja, vull dir, les obres del que és el calaix per sobre de les vies ja comença a estar enllestit. Vull dir, com tots sabeu, farem la inauguració ara per les properes festes majors de Sants, però per abans d'inaugurar-lo, doncs li hem de trobar un nom al que són, vull dir, al que són aquests jardins que tenim allà dalt. Aquests jardins no, o sigui, és el nom del passeig, el nom dels jardins que trobem, però no penseu que és un canvi de nom del que és el carrer, d'acord? Vull dir, no, o sigui, el que és el carrer de baix, de les dues franges, de la gent que hi viu, això no es modificarà. En cap cas, vull dir, hi haurà una modificació del nom del carrer. Simplement estem parlant del nom del jardí que li posem a dalt, per tant això no entra en nomenclàtor, no entra en lloc, sinó que, vull dir, simplement... Bé, és per trobar-li un nom tal qual anomenar-los. Llavors nosaltres una mica la idea és plantejar un procés participatiu perquè totes pugueu participar en el com li volem dir aquests jardins. Les bases concretes encara no les hem acabat de parlar, però sí que la idea és treballar-ho en dues fases diferents. La primera és una primera que iniciarem en molt breu temps, és el fet de que cadascú pugueu fer una proposta de quin és el nom que li donaríeu. D'acord? Vull dir, la idea és buscar diferents punts al districte, sobretot aquells punts més propers a la zona, vull dir, centres cívics, escoles, vull dir, alguna entitat que ens vulgui deixar la seva seu, espais on tots us hi pugueu trobar, doncs per fer aquestes diferents propostes. Vale? Això tindrà un temps determinat, que vull dir, suposem més o menys que serà entre dues setmanes i un mes, vull dir, ho hem d'acabar a tancar, però la idea és que tots pugueu fer-nos una proposta. Com ha de ser aquesta proposta? Aquesta proposta ha de ser una proposta justificada, com si diguéssim, no li podeu dir, vull dir-li blau. Bueno, per què li diem blau? Li diem blau perquè això ens recorda... Llavors, bueno, tota una explicació determinada al respecte. També, vull dir, una altra cosa que creiem que és molt significativa és que ha de ser alguna cosa relacionada amb el barri. Vull dir, tant sigui una persona, tant sigui una experiència, tant sigui un fet històric,
ens és igual, vull dir, realment, però vull dir, no anem a parlar del que va passar a Nou Barris l'any 43, no. Anem a parlar d'algú del barri o que sigui una persona del barri. Llavors, un cop es tanqui aquest petit recull de les vostres propostes, la idea és bueno, que un petit equip reculli totes les propostes, faci una selecció d'una mica perquè sabem que sortirà de tot, sortiran barbaritats i sortiran molt bones propostes, estem convençudes, i a partir d'aquí doncs, es farà doncs, una selecció i es farà una petita votació. D'acord? Aquesta és la nostra primera idea que volem llançar, que sabem que, bueno, que segurament teniu alguna idea per modificar-la o per millorar-la, i a partir d'aquí, sobretot, entenem que en el moment que acabem tots els consells de barri, perquè això també vull dir, no és un procés només de Sants, sinó que també és un procés que ha d'incloure el barri de Badal, doncs el que és tota la, o sigui, el cobriment inclou els dos barris, doncs a partir d'aquí doncs, començarem aquest procés una mica també... A bordeta. Per de baix. I bueno, la bordeta una mica, però bueno, els veïns de la bordeta tampoc ho acaben de veure i llavors tampoc és... I bueno, la idea és aquesta, bueno, aquesta és una mica la idea que us volíem llançar, simplement explicar-vos quines són les quatre línies, si vosaltres teniu alguna proposta a fer-nos al respecte, doncs per poder acabar d'elaborar aquest procés i començar aquest petit procés participatiu per, bueno, per triar un nom d'aquests jardins. Llavors, si ara algú té alguna proposta, alguna idea per millorar aquest... Hola, bona tarda. A veure, jo, el que la Maria, agraeixo doncs, les paraules que diu, que s'obrirà un procés participatiu, però, a veure, afecta els tres barris, Sants, Justa Trans, Sants, Badal, Sants i la Bordeta, evidentment, perquè fa la divisòria, però el que sí que voldria era que a l'hora de triar el nom, possiblement, nomenclàtor ens pot ajudar molt, tot i que és un passeig nou, que, com tu dius, no afecta res, però... Però jo que voldria era llançar doncs, aquí, no sé, un prec, no? Remuntant-nos una miqueta amb la història, Sants Badal, som un barri o un districte que hem tingut molta influència en quant al fabril, al textil. Aleshores, hem de, si ens remuntem, mirem que qui van fer doncs, possibles totes aquestes fàbriques que tenim, doncs on teníem, l'espai industrial, tot això. I dic, m'agradaria que allà van sortir moltes dones lluitadores i m'agradaria que aquest passeig pogués portar el nom d'alguna dona, si pot ser d'aquí del barri, doncs que va tenir un relleu significatiu com a ser lluitadora i també una mica amb record a les persones que en el seu moment van començar doncs, a iniciar tot aquest procés del que avui és el passeig de Sants. Van haver-hi persones que per els anys, per la dilatació dels anys, han desaparegut, dones lluitadores que van formar part doncs, també del teixit associatiu d'aquest barri, però el que m'agradaria és que sí, fer un prec que es pot portar nom de dona molt millor. Gràcies. Sí, jo només voldria dir que aquí on hi ha la font està molt bé, l'únic que trobo que falta és bancs per a les persones tan grans com joves, al voltant trobo que hem de posar bancs. És l'únic que jo demano, per favor, que s'ho poden fer. Moltes gràcies. Jo, respecte al passeig aquest, ja veurem com queda, com que de moment no es pot passar, però la part aquesta de la font horrible que hi ha, que jo crec que molta gent no ens agrada, però bueno, ara ja hi és, i no m'agrada fonamentalment, a banda de que la xapa aquella lluenta, doncs quan a l'estiu fa calor et cremes, o sigui que hagués pogut ser de tot i hagués quedat molt més, pel meu gust, més estètic, però bé, això és molt subjectiu. El que sí que m'ha dolgut més és que aquesta espècie de font substitueix el jardí que hi havia abans. Era un jardí amb arbrets, amb bancs, com diu aquesta senyora, i jo reivindico, m'afegeixo a la seva reivindicació dels banquets, però també d'algun
dels arbres que van treure. O sigui, jo ho trobo brutal, tot aquell escampat sense l'arbrat que hi havia, que era molt agradable, i sempre veies alguna gent asseguda, esperant o gaudint del sol en aquesta, a la primavera i a la tardor. Jo volia preguntar si els jardins es podran veure abans de Trianon per poder-los inspirar. I també estic d'acord amb el tema de la manca d'alerta en aquella mena de desert que ha quedat allò, que és un oasi petit per l'aigua, però no sé si es podrien posar contenidors. Suposo que el tema del rec no sé com molt difícil, però allò a l'estiu fotrà una calda. Però bueno, veure el jardí, si es podrà, abans, no ho sé, ara ens ho posa difícil. Alguna aportació més al respecte de... En la presentación dijiste que al final del proceso se haría una pequeña votación. ¿Puedes explicar eso un poco? Algú més? Algú més? No? Ai, em vaig per ordre, vale, una miqueta. El tema de la Bordeta és cert que toca la Bordeta, però la comissió de seguiment de la Bordeta ells mateixos es van com excloure una mica. Tot i així, en realitat farem que tot el districte hi participi, vull dir que realment tothom que passi per aquells jardins i que vulgui posar-li nom estarà obert. L'únic és que és una cosa que des de la comissió de seguiment de la Bordeta van dir que ho treballéssim sobretot des del Consell de Barri de Sants i del Consell de Barri de Badal. Nosaltres ho vam presentar igual, pots preguntar. El tema del nom de dona, vull dir, bueno, per nosaltres creiem, per nosaltres i sobretot pel grup, vull dir, per la gent que estem parlant del tema, per nosaltres és, realment ja va sortir, el primer que penses és ja, o sigui, ja va sent hora de que posem més noms de dones i més amb totes les característiques que tu has donat. Jo crec que tindrà molts punts aquell nom que tingui una proposta realment que vingui del barri, que sigui algun relacionat amb la memòria històrica i més a més que tingui nom de dona. Al respecte dels arbres i de... Vull dir, ara mateix és una mica complicat, vull dir, no, a part de que no va el tema, és una mica complicat, això sí que es pot anar, vull dir, com tot, vull dir, hem d'anar evolucionant. Llavors ara mateix s'ha fet aquest projecte i es tindrà en compte, vull dir, recull i bueno, dintre del que cap, dins del que és la zona sí que hi ha més arbrat, però bueno, és un problema que tenim, que portem, no sé quants anys us diria, però molts anys anant enrere, no? Vull dir, traient arbres de totes les places i convertint-les en aquestes places dures, una mica la idea és revertir-ho dintre del que sigui possible. El problema és que les coses que ara mateix estan fetes valen molts diners refer-les, llavors el que sí que hem de fer és que totes aquelles places noves que fem o remodelacions que fem estiguem tots molt pendents a que hi hagi molts arbres i que hi hagi molta ombra i que hi hagi molt espai. Tot i així els bancs sí que es poden fer, llavors això simplement és una manera d'estudiar-ho, més que el verd, que és una mica més complicat. El tema de la visita no és fàcil, vull dir, sí que es fan algunes, o sigui, s'han fet algunes visites, algunes entitats, vull dir, però bueno, no, vull dir, no hem d'oblidar que és un espai d'obres, vull dir, és un espai que encara està amb d'obres, clar, vull dir, si hi ha gent que té molt d'interès en veure això per algunes coses en específic, però clar, si és en relació al nom hauríem de poder convidar tot el districte, i llavors és complicat, és molt complicat. Fotos sí que podrem, bueno, el que podem fer és dintre del procés, dintre de tot, podem incloure algunes fotografies, l'únic és que ja us dic, tot i que inaugurem l'agost, vull dir, encara hi ha per fer. El que sí que podríem acompanyar és dels planells, les imatges, i d'aquesta manera potser us ajuda una mica a inspirar-vos. I sobre el tema de votació, encara no està tancada la idea. Sí que tenim molt clar que és molt fàcil recollir les propostes, perquè són urnes, vull dir, tu si vols posar 10 o 20 o cap opció en tens moltes. El com farem la votació? Doncs encara ho hem d'acabar de parlar una mica també, si algú tenia alguna idea, però vull dir, hi ha diverses maneres, vull dir, existeix la votació online, es pot votar en un mateix consell de barri d'alguna manera, vull dir, en els diferents consells de barri que van, vull dir, podem fer-ho de... Bueno, encara no està pensat. Si algú té alguna proposta, alguna idea, serà benvinguda, perquè segur que ens ajuda a millorar, i si no, doncs, bueno, ho anirem parlant.
Bien, buena tarde. Sí. Jo volia fer una altra reflexió perquè el nostre barri, concretament, sempre ha sigut un barri molt esportiu i justament en la remodelació de la plaça pues, ens ha defenestrat una mica la representació de la imatge de la Volta a Catalunya, que estava en plena plaça de Sants i ara l'ha posat en un racó que ni tan siquiera s'aprecia. Certament, el fet de que hi hagués una font a la plaça va ser una proposta meva en un acte, una reunió amb el senyor Domingo. La veritat és que tampoc la imatge de la font no era la que jo havia pensat, però bueno, el que no havia pensat en cap moment és que es tragués el moment de la Volta. Resulta ser que ara passa la Volta i ni es pot captar cap imatge fotogràfica, ni televisiva, ni res, quan passa a l'acte. Sé, per informació del districte, que segons em van dir que s'havia fet la consulta a el que ara és l'Associació Esportiva Volta Ciclista Catalunya de la nova ubicació del monument i que ells ho van acceptar. Jo penso que és un gran error perquè, torno a repetir, ha quedat allà un racó a la sortida del metro que no s'aprecia de cap de les maneres. Va ser un reconeixement que ens va costar molt que Barcelona, la ciutat de Barcelona, ens fes i ara ha sortit en un segon terme. I torno a repetir, crec que tenim que potenciar el que sempre ha sigut el districte de Sants, un districte esportiu, que després bueno, pues, també faré alguna puntualització amb altres temes. Gràcies. I bona hora. El tema que vull, són dues coses que vull posar de manifest. Una és el passeig aquest nou que es va inaugurar amb aquest sortidor d'aigua i tot això. Trobo a mancar tot el que és al voltant, almenys posar-hi algunes cadires per seure, perquè allà has d'estar dret, no pots seure enlloc. Una. Segona. No he dit res, però jo ho pregunto, no sé si penseu dir alguna cosa, crec que havia d'assistir en aquest acte l'Ada Colau, la nostra alcaldessa, però jo no la veig per lloc i tampoc sé, no he dit res. Evidentment no haurà pogut venir, ja me'n faig càrrec, però si poguéssiu ampliar una miqueta més el per què no he pogut venir. Res més. Ja sabe, Consell de Convergència. Simplement, Maria, si em pots aclarir el que has comentat del nomenclador, perquè no m'ha quedat clar, que deies que entaria o no entaria el nom que diguéssim a dins del registre, diguéssim, a la ciutat. Alguna altra paraula en relació a... aviam, sobre el tema de la imatge del ciclista, vull dir, o sigui, jo per mi, bueno, no sé, per mi sempre ha estat com un referent, no, de la plaça, i realment a mi també em va sobtar molt. Ara comentàvem que realment no sabem el per què, ni, vull dir, tot això que comentaves nosaltres desconeixíem del procés, llavors això és una cosa que... Llavors, jo realment vull dir, recuperar l'espai si realment el veïnat vol i realment l'associació de ciclista vol, vull dir, jo crec que no ha de ser un problema perquè realment aquella plaça amb prou fines i res. Vull dir, tal com han comentat ja diverses persones, hem de recuperar els bancs, no? Vull dir, hem de fer nostre aquell espai públic, per tant no crec que hi hagi problema, això sí ho he de consultar perquè no tinc ni idea de com està el tema, llavors tampoc et puc donar una resposta clara, sincerament. Amb el tema dels seients, vull dir, està claríssim, ja ho hem comentat, vull dir, no hi ha més. I sobre el tema de l'alcaldessa, nosaltres no teníem cap tipus de constància que avui havia de venir l'alcaldessa aquí, per tant, ens sap molt de greu el malentès, però
però en un principi... Llavors, bueno, sí, simplement era això, que no hem explicat el per què no ha vingut, perquè no havia de venir, llavors no. Nomenclàtor. I el tema del nomenclàtor simplement és aclarir, perquè en la comissió de seguiment va haver-hi una mica de malentès, perquè la gent es pensava que la idea era canviar el nom del carrer. Llavors, sí que això entraria dintre de la nomenclatura del carrer, però això no afectaria, com si diguéssim, a tots els veïns que hi viuen. O sigui, no canviaríem el nom del carrer de... O sigui, Antoni de Capmany. O sigui, no canviem el nom del carrer en si. Llavors, normalment, quan intervé nomenclàtor, bueno, pel que entens, i sobretot quan intervé i és un gran procés que costa uns diners, que costa un procés molt, molt més gran, és quan has de canviar un carrer, perquè això has de canviar-ho en tot arreu. Aquí estem creant un carrer per sobre d'un altre i, per tant, no hi ha un, o sigui, no hi ha un efecte legal, com si diguéssim, el qual hagis de modificar tota la correspondència de les persones, tot el... No, era això bàsicament el que volia. Sí, sortirà als carrers, però no afecta a la ciutadania en general, simplement és un nom més, com si enmig d'una plaça li vols posar un sobrenom a un espai. Jardins d'Hort Nou. Exacte. Com que no afecta veïns, diguéssim, perquè no hi ha gent que visqui, no? En aquesta... No hi viu ningú. De fet, és el mateix, que es va reubicar, vull dir, el que és la placeta, realment es va canviar el nom. Sí. I és la plaça ara del fundadors de la Universitat de Catalunya. Vull dir que no, això no ha canviat res. Aquesta és... A més que el nom de carrer és un nom, o passeig és una diploma d'ITEX, un jardí, o com es posa. Efectivament, i per això podem fer aquest procés obert, diguéssim, i tan flexible amb la manera que ho vulguem, perquè normalment per fer això necessites justament passar per nomenclàtor, hi ha tot un procediment allò molt, diguéssim, molt marcat i estructurat per com s'escolleix el nom d'una plaça o d'un carrer en el que hi ha pues vivendes, bueno, en fi, entré en el món del nomenclàtor més dels que se'n cuiden d'això a l'Ajuntament. Una pregunta que volia fer. Abans diu, estem parlant de la plaça aquesta que hi ha a la Font, que ara posareu, se suposa abans, o... No podríeu posar uns testos a Magret? Sí, sí, o sigui, el que hem comentat és que un cop s'acabi el projecte sencer, s'estudiarà la proposta de ficar més bancs i de posar-hi verd, vull dir, mirarem, jo he dit que posar bancs és molt més fàcil, però no té a veure que no hi fiquem. Llavors, en el moment que hi fiquem alguna cosa, ja, vull dir, jo entenc que tornarà a sortir, ho tornarem a parlar, i si no, en un consell de barri, si en una comissió de seguiment, segur que tractarem el tema de com fer-ho. Jo després d'escoltar això dels noms i tal, i el nomenclàtor, que estic d'acord, aneu al tanto amb el nom perquè el poble és molt savi, m'entens? I això s'acabarà amb el passeig de Can Vies, o si no, el tempo. Vale? Sense comentaris. Acabarà amb el passeig de Can Vies. Però bueno, no pot ser passeig, Això és el tema. No li pots dir passeig. Solo una propuesta. Sí. Una propuesta que creo que además habéis contemplado. En la parte de abajo de Antoni de Capmany, se quedan los parterres, que como ya sabéis han durado poco. El civismo de los propietarios de los perros parece que es poco. La parte de arriba está en el mismo sentido. O sea, yo lo veo desde arriba, yo vivo justo ahí, lo veo desde arriba y está quedando unos jardines muy bonitos que nos durarán muy poco. Porque ahora mismo están deponiendo de nuevo los parterres de la parte de abajo. Creo que han durado que 3 meses. Supongo que eso valdría un dinero. Un año. Y supongo, o un año. Bueno, supongo que el señor Domingo sabrá exactamente de qué estoy hablando.
Sí. Y la parte de arriba está construida, está pensada de la misma manera que estaba la parte de abajo. Pero que el civismo de nuestros conciudadanos no lo permita tener. Pero mucho me temo que no va a ser posible. Vull dir, això és una qüestió de civisme, que hem de col·laborar tots en això, i en realitat vull dir, estem, bueno, ja ho sabeu, ara el regidor farà una mica més de, explicarà una mica més el tema dels pipicans i els espais, sobretot els espais d'esbarjo per gossos que estem pensant. N'hi ha un ja pensat que us l'explicarà una mica, però la idea és seguir treballant amb aquest tema. Vull dir, la idea és que les coses no es poden fer d'avui per demà, llavors anotarem tots els... No, i per moltes coses, però es necessita un temps, no? Però s'ha costat un dinero, supongo, el volver a plantar. Però que a partir d'aquí ja s'està treballant el tema, vull dir, ja des de Barcelona ciutat ja s'ha tractat el tema i poc a poc anirem buscant espais perquè hi hagi, bueno, per tothom, no? Vull dir que hi hagi espais per nens, espais per joves, espais per gent que porta gossos, espais... I llavors una mica és treballar-ho. Però ara mateix... Estamos en ello. Vull intervenir un petit moment. Només en referència al tema del nomenclàtor, fa una setmana s'ha creat al barri un grup que es diu Comissió del Nomenclàtor Popular de Sants. Es volen revisar el nom d'alguns carrers i crear noms nous, precisament sobretot el tema de Can Batlló, que hi ha molts espais i carrers nous i no s'ha pensat. Aquest grup també, jo els hi vaig parlar d'aquesta suggerència que ha sortit avui i també volen intervenir. O sigui, molt de gust em van dir que col·laborarien amb el tema aquest de donar-li un nom, buscar-li un nom per els jardins aquests de Can Vies. I perdó, ja m'ho he dit. Vaig traient jo mateix. Llavors, que esperem no sigui aquest nom. Llavors, aquesta gent treballarà amb això i de passo ja es farà una presentació d'aquesta comissió. És només per informar, eh? Doncs si no hi ha res més, passem al següent punt de l'ordre del dia. Que ara el Jaume, el nostre regidor, ens farà un petit informe amb diverses informacions sobre el barri. Sí, molt breument, un parell de píndoles informatives que tenen que veure amb qüestions que van sortint a l'últim Consell de Barri, per donar-hi continuïtat. La primera té que veure amb el PAT del districte, que, com sabeu, es va iniciar amb una comissió de seguiment per mandat, no? D'aquí se'n va parlar en l'última comissió i es va explicar què consistia el PAT, però no tornaré a repetir-ho. Això ens ha portat molta feina en diferents debats temàtics, amb col·lectius que a vegades tenen dificultats en participar, que són col·lectius més invisibles, i també en el si de la comissió de seguiment, que com sabeu els veïns i veïnes que hi heu participat s'han anat prioritzant una sèrie de temes, no? Que són bastant coincidents amb el que ha anat sortint a la pàgina web de Decidim Barcelona, que com sabeu és la pàgina que s'ha posat a disposició dels veïns i les veïnes perquè puguin votar les diferents propostes, puguin fer propostes, puguin entrar en interacció entre ells, debats, etc. Un cop ha sortit la qüestió de que és un mitjà on hi participen sobretot joves, però també és veritat que els joves participen menys en espais, no?, més formalitzats com aquest mateix. Per això ens semblava important tenir no només espais presencials sinó espais telemàtics, que són els que utilitzen més els joves per incentivar la seva participació. I en aquests espais, doncs, els temes que s'han prioritzat, que han sortit, són bàsicament les escales mecàniques i els ascensors del metro de Sants, línia 1, línia 5, la solució precisament del tema de Can Vies, la regulació dels pisos turístics, la construcció d'habitatges socials i molts altres. Però bueno, comentar-vos que aquests són els temes que han anat sorgint.
Després, l'altra qüestió que va sortir en l'última comissió de barri, que tenia que veure precisament amb la cobertura de les vies i també la urbanització de la banda de mar, no? Que és una urbanització que està pendent i que genera doncs, inquietud en el barri, vam dir que intentaríem fer un monogràfic el més aviat possible, com recordeu. El que hem fet, en primer lloc, és reunir-nos amb tots els col·lectius i els veïns i les veïnes que ho han demanat durant aquest temps, però sobretot el que hem fet és acompanyar aquest procés, perquè com us van dir a l'última ocasió, volíem que aquest procés no es liderés des de les institucions, des del districte, sinó que ho lideressin precisament les associacions de veïns, els veïns, no? I que trobessin espais de diàleg multidisciplinars entre ells. Això està succeint ara mateix, crec que podem ser esperançats perquè està havent canvis d'actituds per totes les parts afectades i s'estan trobant espais, diguem-ne, de major comprensió que el que hi havia fins ara. I això d'alguna forma fa que tinguem doncs, una esperança raonable doncs, de trobar una solució a partir del diàleg. Com us deia, les pròpies persones afectades ens van demanar que ens esperéssim a fer aquest monogràfic, ens semblava precipitat, no? I per això tampoc l'hem portat avui. La idea és poder-ho fer el més aviat possible, però avui, com heu vist l'ordre del dia, no era un dels punts, ni el tema concret del centre social, ni el tema de cobertura de les vies en general i la urbanització, no? Com deia, de la banda de mar. Això no vol dir que si algú doncs, en vol parlar, doncs, com sempre, doncs, estem disposats a parlar-ne. No? Després també, una de les altres qüestions que va sortir és la lleialtat sansenca. Estem parlant del com, del qui i del què sobre els usos d'aquest espai. Ja sabeu que es va haver d'interrompre les obres perquè hi havia un problema amb l'empresa, que per altra banda l'hem sancionat, no? Se li ha imposat una multa i ara bueno, fa ja temps que han començat les obres i ara, bueno, abans d'acabar-les, doncs, hem començat el procés de definició del que serà la lleialtat sencera. Després també una altra qüestió que va sortir era la vinculada als problemes de convivència de la plaça de la Farga. Recordeu que, bueno, que van sortir diferents, han sortit en diferents ocasions, no? Problemes vinculats a civisme, a usos inadequats de l'espai. Hem d'acabar amb el PAT per poder abordar-ho d'una forma més profunda, no? Ho seguim tenint present, però hem d'acabar a tenir el PAT. No? Dir-vos també, ara que parlo del PAT, que aquest procés de participació a través de la pàgina d'internet estarà obert fins dissabte, es tanca aquest dissabte. Per si els que no hi heu participat, voleu participar i a l'hora de votar les propostes que hi són o fer-ne... Ara fer-ne de noves és una mica ja complicat pel temps que queda, però vull que en tot cas fins dissabte estarà obert. Un dels problemes també vinculats a la plaça tenia que veure amb els gossos, i aquí vaig al que estava dient la Maria, no? Que, bueno, hi havia gent que es queixava de que hi havia molts gossos i tal, i això té que veure amb la voluntat del govern d'instal·lar un espai d'esbarjo, no un Pipicant, sinó un espai d'esbarjo al carrer Priorat, que ha de ser un espai, diguem-ne, perquè els gossos puguin córrer lliurement, i és una proposta que té a veure amb un compromís que ja estava definit i que ja s'havia fet en l'ordenança d'animals de companyia anterior govern. Com sabeu, estava previst que els propietaris dels gossos tinguessin l'obligació de portar els gossos lligats, i va haver-hi una moratòria abans d'acabar el mandat, i nosaltres hem prorrogat la moratòria perquè aquesta ordenació preveia
que s'havien d'establir espais d'esbarjo pels gossos. I per tant, d'alguna forma, això justificava exigir-los als propietaris tenir-los que portar lligats perquè tenien espais on poder-los deixar córrer. Però com que aquests espais no s'han fet, nosaltres ens hem vist obligats a tornar a prorrogar, no? I per poder fer aquests espais. I aquí la proposta aquesta del govern d'instal·lar aquest espai d'esbarjo. Aclarir també que estem parlant dels gossos que no són perillosos, perquè la gent no s'assusti. Els gossos perillosos, els propietaris tenen que portar-los lligats. Hi ha una sèrie de races, no? que exigeixen, no? que el propietari té l'obligació de portar-los lligats, i hi ha alguns llocs on sempre també els té que portar lligats, com per exemple les platges, tot i que ara s'està parlant d'una possibilitat, bueno, això és un altre tema. Per la qüestió que importa el barri, dir-vos això, que hi ha aquesta previsió d'aquest espai. Després, com a altre punt informatiu, les festes majors, ja la festa major de Sants ja està en marxa també, i tenim una bona notícia, hi ha una nova presidenta, la Gemma Solsona, a qui volem felicitar i donar-li tot el suport, tota l'ajuda que necessiti, ella i a tota la gent que fa possible aquestes festes importants pel barri. Després també, i per acabar, temes d'obres, doncs, hi ha moltes que ja estan en marxa, com sabeu, Mercier el Palau és una de les obres que estan en marxa ja des de fa temps i tard, que es va fer una sessió informativa in situ amb els veïns perquè ens diguéssim quins punts, quines propostes, per poder-les incorporar en el projecte i amb les obres, perdó, i per tant que poguéssim recollir les seves peticions. No? Després també informar-vos del carril bici de Joan Güell, que començaran les obres l'11 d'abril, també la iniciació de la remodelació del carrer Càceres, també una plaça de la qual hem parlat en moltes ocasions, tant a les audiències públiques com aquí mateix, que és Can Mantega, dir-vos que ja estava gairebé acabada, fa falta només consolidar el sauló, el sauló és el tipus de terreny, no? de la plaça, que amb la pluja que va haver-hi ha servit precisament, no? ha tingut un efecte col·lateral beneficiós per consolidar aquests terrenys, també per canviar les faroles. Dir-vos que està prevista la seva obertura el 14 d'abril i el 17 d'abril està també previst fer una sèrie d'activitats lúdiques. Hi ha altres qüestions, però bàsicament jo deixaria aquí i obriria el torn de paraula. Recordar-vos, com hem dit en una altra ocasió, que tots aquells que tingueu queixes, suggeriments, evidentment els podeu fer en aquest espai, però que sapigueu que hi ha també altres espais, no? que podeu fer arribar les vostres queixes via correu, presencialment, via telèfon, per un mitjà, diguem-ne, molt més àgil i no tan feixuc, ho dic perquè a vegades ve gent que s'espera aquí tota la comissió per una qüestió molt concreta, ho pot fer evidentment, però que sàpiga que hi ha una sèrie de mitjans que li faciliten fer-ho no? I tenir una resposta per part de l'Ajuntament, igual que també hi ha doncs, les comissions de seguiment i tots els espais de treball que a vegades són molt més pràctics per portar determinats temes, no? sobretot quan es tracten qüestions molt de detall. No? I res més, en tot cas obrim el torn de paraules. Un petit aclariment sobre el carrer Càceres que ha comentat el regidor. La idea, vull dir, les obres aquestes que volem començar al carrer Càceres, no, de moment encara no són obres, aquest procés està en un inici, molt inici, vull dir, en principi nosaltres ara just acabem d'arribar de rebre el primer esbós dels arquitectes, els quals ens expliquen una miqueta la primera idea que han tingut al respecte de com fer-ho. No és el carrer Càceres, el Castellar, Sant Frederic i Riera d'Escudeu, o sigui, és tot un seguit de carrers que engloben també a Sants Badal i per tant és un procés de treballar junts i per tant vam comentar que com
com també és un procés que inclou dos barris, en comptes de treballar-lo al Consell de Barri de cada un o al comissió de seguiment, el que es farà és una altra sessió in situ, com la que ha comentat que vam fer a Guitart, per treballar el tema. El que sí, la diferència que ens hem trobat amb Guitart i amb Joan Güell quan hem presentat als carrers, la idea és que en realitat podem canviar moltes coses. Vull dir, el que ens trobarem, a nosaltres ens semblarà un super mega dibuix que està tancat, però no, vull dir, us volem convidar tots a venir perquè realment hem de començar a fer aquest carrer. Vull dir, no podem adormir-nos, no és una cosa que no podem estar dos anys parlant sobre com volem el carrer, perquè és una cosa que hem de començar, però sí que és molt important que vingueu perquè potser és la primera vegada que podem aconseguir realment entre tots, a la nostra legislatura, això sí, vull dir, començar a treballar conjuntament de com volem que sigui aquell carrer en si. Simplement volia parlar d'això. Sisplau, quan feu la pregunta digueu el nom i així us apuntaré que us tenen d'acte. Per fer una ronda de... Sí. Josep Beltran. Allà, amb el senyor regidor, referent al tema de les expropiacions del carrer Burgos per la reubicació del calaix de costat mar, tal com estava dient, com ha estat? Perquè realment cada vegada vivim a més precarietat. Perquè no sabem el temps que tenim que estar, per tant els propietaris no fan el manteniment de les finques i els llogaters doncs, cada vegada tornen a repetir vivim amb més precarietat. Podríem saber aviam quan es portarà a terme això. Farem un lot de 4 o 5 preguntes i les contactarem després. Una altra persona que vulgui preguntar? Heu parlat de moltes obres. Sí, esteu parlant de moltes obres i una que estem reivindicant fa temps és l'ascensor de la línia 5. Sí, a la plaça de Sants, concretament, que tenim el carrer Badal, l'estació de Badal, que té un ascensor, Oscar Franc té un ascensor, i la línia 5 que comunica amb la línia 1 i amb l'estació de tren, resulta ser que no hi ha ascensor. S'estan fent obres a la plaça de Sants, s'estan fent quan era el moment de fer-la. I resulta ser que ningú en parla d'aquest ascensor. Les persones tenen que baixar els nanos, els crios amb els pitxets, concretament a mà, i la gent gran té que pujar tot l'ascensor, totes les escales perquè anem a l'ascensor. Fa anys que s'està reivindicant i no en parleu d'aquest tema. Sí, hola, soc Isabel Verdion. Mira, jo volia parlar de la Can Mantega, que trobo que està molt bé a la plaça, però falten encara més bancs. A la part dreta només n'hi ha dos per el ping-pong, i després a la petanca hi ha bastants, però a la dreta jo trobo que falten bancs. Després posareu bancs també per Melchor de Palau? Posareu algun banc o no? Que és una... és molt ampla la cera. I després és una llàstima que queda molt maco, però els arbres, aquests, bueno, aquests troncs que porten la llum i tot els cables, l'han tornat a posar, vull dir que no han soterrat la cosa elèctrica. De Melchor de Palau. De Melchor de Palau. És una llàstima que ja que s'ha fet, perquè tornen a posar aquell tronc de fusta gran amb tots els cables amunt. Sí, i després també vull dir que al Colea Santa Cecília, que és un carrer molt petitó, està ple d'aquests cables de la llum, aquests tan grossos, però és que és un carrer petitó i estan tots penjats així. No es pot soterrar això, és que al carrer al Colea hi ha trams que està soterrat, però aquell carrer, no sé per què, els tenim tots allà i passant per la finestra, per davant. Bueno, ja està. Bé. És això. Hola, Josep Tari Boigues. I podria demanar a veure si podríeu dir alguna cosa sobre un espai buit que està en un estat lamentable. El carrer Rosers està tancat amb una tanca metàl·lica i tinc entès que hi ha algun pla pendent de realització, però
no, no sabem detalls. Gràcies. Hola, bé, som el Marc, el Simó, la Irene i el Martí i volem aprofitar aquest torn obert de paraules per presentar-vos el nou projecte del Casal de Joves de Sants. Faig una petita introducció amb el primer paràgraf amb el que obrim l'informe que vam presentar a la consellera del districte i bueno, us ho expliquem. El Casal de Joves de Sants som totes, som les que van creure que l'Ajuntament, amb el projecte de la Casa del Mig, però van veure com aquell espai va desaparèixer. Som les que l'any 99 van reclamar un espai per a joves. Som les que participen del teixit associatiu del barri. Som les que intenten satisfer les seves necessitats a Can Vies, Can Batlló o fora de Sants. Som les que assisteixen a les assemblees del Casal a la nit perquè durant el dia no només treballen i estudien, sinó que estan en alguna entitat que els implica una feina social amagada per la societat actual. Som les que van organitzar-se per fer la plataforma d'espais i caos de Sants Montjuïc i som les que ens veiem obligades a consumir d'un espai públic privatitzat pels bars. Som les que creiem que un model millor és possible, però sobretot som joves i som de Sants. Bé, volíem aprofitar aquest espai per a presentar-nos el nostre projecte, també recordar-vos que, o dir-vos que este, el pròxim diumenge dia 17 de 6 a 8 del vespre estarem a la plaça Bonet i Moixí i fem una crida a totes les associacions i bueno, col·lectius de joves que creieu que puguin estar interessats en presentar projectes, carències, idees, participació, volem que sigui un espai que aglutini les necessitats dels joves i vaja, el que volem amb aquest parlament, volem generar feedback en el barri i volem seduir-vos i fer-vos creure que és un bon projecte i tenim un correu electrònic al qual podeu escriure que és casaljovesans@gmail.com. Moltes gràcies. D'hora volia comentar, ja ho vaig comentar ja una altra vegada quan hi havia el regidor, el Jordi Martí, que resulta que aquí a la plaça de Sants, no sé per què això de l'ascensor no es pot posar, perquè és de la Generalitat i la Generalitat diu que està arruïnada. I a la plaça del centre sí que allà hi ha ascensor perquè és de l'Ajuntament. I això és el que no comprenc. Moltes gràcies. Perquè va l'entrada allà. Mi nombre es Pilar Lázaro, soy vecina del barrio y si vosotros consideréis que la calle Cáceres está en un mal estado, no os cuento cómo está la calle de Norma Sini cuando más de una persona casi se ha caído. Aquí una servidora. Lo cual está muy mal. Deseaba saber si está contemplada la futura remodelación. Gracias. Soy Gloria Jiménez y en principio, bueno, es Latinoamérica, más bancar. Volia saber del servei social si fan alguna actuació referent a aquestes persones, sobretot al carrer Berlín, que es posen a demanar limosna i coses d'aquestes, a la societat de supermercats, sí, que són molt fixes, no? Vull dir, uns es fan al matí, uns es fan a la tarda. I després una altra cosa que no sé si heu vist, que allà on és el Can Batlló, allà a la creuada de Can Batlló, de Gran Via amb Ferrocarrils Catalans, allà davant del Can Batlló, hi ha l'empresa aquesta que està construint, l'empresa constructora de pisos, doncs ha posat allà la seva oficina provisional en la meitat de la vorera, vull dir, de la cantonada. I llavors, bueno, allà davant del Tagliatella, i llavors jo volia saber si sí. Té algun tipus de permís, perquè això suposo que va en contra de totes les lleis i les normes aquestes de l'Ajuntament, no?, de les voreres. Algú més? Hola, bon vespre a tots i totes. Jo, a part de membre de l'Assemblea del Casal de Joves, també sóc monitor de l'Esplai d'Espurna, d'aquí al barri de Sants, està aquí a la parròquia de Santa Maria de Sants,
Bé, valia més que res a explicar-vos una situació que ens trobem actualment en el local, en el qual el 9 de setembre ens hem assabentat que s'estava iniciant un projecte per fer uns pisos on actualment es troba el nostre esplai. Nosaltres vam parlar amb la parròquia i vam demanar que se'ns deixés participar i se'ns anés explicant tot el procés del projecte. Han passat els mesos, ha arribat febrer, aquest projecte s'ha finalitzat, s'ha aprovat, no se'ns ha dit res i per terceres vies ens n'hem enterat. Això, a part de la decepció que comporta amb la parròquia, vull dir, és com una decepció, diguéssim, no? Aleshores, el projecte que actualment que ja està aprovat ens redueix moltíssim l'espai, ens aïllen a una banda amb compartint pati amb un altre agrupament escolta, cosa que és, dificulta moltíssim la tasca d'esplai i l'educació en el lleure, que estaria bé que tothom conegués. I a part d'això, entenc que hi ha una part en què l'Ajuntament permet fer aquestes obres, que és aquí on voldria preguntar fins a quin punt pot fer aquestes obres allà o no, o podria paralitzar-les inclús perquè no se'ns ha ni dit res i llavors és com una mica lleig aquest d'això, bueno, com un lleig important. Us sembla si contestem i en fem un altre? Sí. Sí? Espera, després. Referent al que dèieu del tema de les persones que demanen al voltant dels supermercats en aquesta zona o amb altres. Normalment des dels centres de serveis socials directament no intervenim directament amb les persones perquè hi ha equips, vull dir, els serveis socials us he explicat una part que és la part de serveis socials bàsics, que en diem, que són els centres de serveis socials, però el sistema de serveis socials de la ciutat és molt més gran. Tenim serveis d'atenció i de detecció de situacions a carrer, equips especialitzats que sí que el que fan és contactar amb aquestes persones que de manera més estable estan en l'espai públic, o perquè estan en les zones de supermercats, o perquè estan ocupant altres espais. Normalment es fa detecció, vull dir que hi ha equips de carrer que treballen amb horaris de matí, de tarda, de nit, vull dir que, i que cobreixen totes les franges horàries, i amb les persones que es detecten de manera estable es contacta sempre per intentar vincular-los als serveis, que bueno, vull dir, puguin iniciar processos, itineraris d'inserció. Al final topem molt amb la voluntat de les persones. Hi ha persones que se'ns vinculen, vull dir, hauríem de veure, baixarà les persones en concret, però hi ha persones que es poden vincular, altres que no, i persones que bueno, continuen vinculades i tot. A vegades els serveis continuen fent aquests usos. Bueno, té molt a veure també doncs, bueno, amb com, bueno, entre tots, no? Vull dir, la gent, vull dir, acaba obtenint també, doncs, bueno, és una manera més d'obtenir recursos, vull dir, les persones, no, donem, també des dels supermercats ho faciliten, llavors, bueno, és un tema, vull dir que l'accés a la informació i als recursos el tenen, i a partir d'aquí, bueno, doncs és possible que bueno, hi hagi persones que continuïn mantenint, doncs, bueno, aquesta activitat. Vale. Nosaltres aquí sí que no podem, hi ha una part que és de la voluntarietat de les persones, de la permissivitat també dels establiments al voltant, que és també correcte, vull dir que no, no? I després de bueno, vull dir que les persones estan perquè també van traient, no? Pues un cert benefici. Com a mínim l'accés a la informació i facilitar l'accés als recursos, sí, això sí que es garanteix. No sé si respon molt, però... Respons tu, per ordre? Hi ha més paraules? No, fem respostes. No? Fem una altra ronda. Si quasi contesto el tema de l'esplai Espurna, del tema d'aquest espai que és dit de la parròquia de Santa Maria de Sants. Això ha sigut aquesta operació ha sigut una operació d'intercanvi entre l'Ajuntament i el Bisbat. I el centre social està afectat perquè surt d'alguna manera els seus terrenys que eren edificables del Bisbat ara passaran a ser d'equipament. Llavors, el projecte aquest que dius, que no l'heu vist, si voleu, amb molt de gust us l'ensenyarem, que el tenim al centre social. Si es passeu pel centre social, us ensenyem el projecte de Santa Maria de Sants. Ara jo no sé, no sabem, dintre de l'església, dintre de la mateixa parròquia, quins tractes heu tingut amb vosaltres. Això no ens hi podem posar. Però el projecte, si no l'heu vist, el tenim i amb molt de gust us ensenyarem. No hi ha cap problema. El tinc aquí i està tot llegit. I el que no pot ser és que algú digui, inclús, no sé si l'Ajuntament vol fer o no, que se'ns posi en un altre lloc
que diu que anirà molt millor per nosaltres, per la nostra tasca, quan no sap quina és la nostra tasca. Llavors aquesta era la peça, perquè s'entén que l'intercanvi aquest, l'Ajuntament ja sabia que hi havia allà un esplai. Aquest tema no el coneixo, eh? No sabia si l'Ajuntament ho sabia o no. Jo penso que és precisament el tema del bisbat, el que ha intervingut, i la parròquia davant del bisbat tenia que informar del tema. Amb aquests assumptes de l'Església, penso que tant l'Ajuntament com el Centre Social no s'hi pot posar. Sí, eh? De totes maneres, jo penso que, ja t'ho dic, no conec en detall com ha anat el tema. Dintre de la parròquia. Nosaltres com a Ajuntament coneixíem que hi havia un esplai dintre la parròquia, però no coneixíem quin espai ocupava, com si diguéssim, la parròquia amb tema planos i així. Tot i així, jo en alguna ocasió, en una reunió, alguna altra trobada amb joves, sí que m'he trobat amb gent de l'Espai Espurna i sí que els hem comentat que estem buscant des de l'Ajuntament algun espai alternatiu per o complementar o canviar l'espai, com si diguéssim. Això és una, però el problema és que és un, vull dir, no és un procés fàcil, no, d'avui a demà, vull dir, no puc dir-te ja 10 espais buits i hem de veure com ho funcionem, però sí que hem comentat amb ells, sobretot perquè sou un esplai del barri de fa molts anys, a més que treballeu d'una manera molt, molt determinada i que realment ens interessa molt, doncs vull dir, no volem que us quedeu sense espai, però bueno, ho hem comentat alguna vegada i nosaltres com a Ajuntament seguim treballant amb la generació i l'ampliació d'aquests espais per joves. Vull dir, això ho enllaço amb el tema del casal de joves, perquè nosaltres des de l'Ajuntament volem donar l'enhorabona i ens vam trobar amb vosaltres perquè resulta molt interessant el projecte. Estem molt contents que els joves hagin tornat a trobar-se i hagin tornat a reunir-se per una iniciativa tan maca com aquesta, i farem dintre del que cap tot el possible doncs, per trobar un espai i per col·laborar amb vosaltres tot el que puguem. De la mateixa manera que volem treballar amb els espais i els caus per donar més espai i que puguin tenir un... Realment ens hem trobat amb molts espais i molts caus que tenen el mateix problema d'espai i volem millorar les condicions d'aquests. Seguint amb diferents temes, ara intento obviar una mica amb... El tema del carrer Burgos. El tema del carrer Burgos és un, bueno, és un PGM de fa molts anys que nosaltres, quan vam arribar aquí al districte, ens el vam trobar de cara. Com si diguéssim, en aquell moment estaven en un procés en el qual des del centre social es va demanar un llistat real de tota la gent que hi vivia. I un cop això s'ha recollit, doncs nosaltres, vull dir, seguirem una mica... O sigui, la idea és anar pas a pas. D'acord? Llavors, amb què ens trobem? Ens trobem amb dues coses diferents. Una d'elles és el pressupost. D'acord? Vull dir, no, de moment encara no tenim aprovat uns pressupostos, vull dir, estem, bueno, com tots sabeu, s'està treballant en això, i en funció d'aquests, doncs nosaltres tindrem més diners o menys per fer determinades coses. D'acord? Per una banda aquesta. I per l'altra, estem en un procés del PAC que en molts casos se'ns ha demanat que ens estudiem tots els casos d'afectacions, de PGMs, llavors bueno, estem estudiant quin és el procés, vull dir com està, com ha funcionat, i estem parlant amb els veïns per veure com, d'una manera o altra, sí que ho estem, però no podem parlar amb tots alhora, ho estem fent d'una manera... No, ja, perdona, sembla ser, vale, que esteu fent una dilatació del tema tan llarg, vale, perquè per desgràcia vagi faltant gent i tinguéssim que reubicar menys gent, perquè la llista aquest que dius que el vaig fer jo i que vaig pensar amb el senyor Domingo, vale? hi ha dos persones que falten, per desgràcia. I no és tot solament això. Vull dir, el problema és el que t'estic dient. Vull dir, està en tan mal estat tot que allà no podem viure. Els propietaris, torno a repetir, no fan res perquè estan esperant que els indemnitzeu i arribeu un acord, i els llogaters pues, estem mal vivint. O sigui, és que hi ha problemes de seguretat i tot. Doncs no podem estar esperant. Aviam, sí, no esperant, no hi ha pressupost, vull dir, està 50.000 anys més. Vull dir que aviam, teniu que ser, intentar ser més concrets. Perquè, però si no, feu força amb els propietaris que els obligueu a que posin les coses en condicions. Perquè jo t'invito, si vols, a vindre a casa meva i a veure-ho i ho veuràs. O sigui, hi ha problemes de seguretat. Quina inversió tinc que fer jo com a llogater? Si al millor d'aquí mig any em dieu que el tinguem a fora. Jo t'entenc. Jo simplement et vull dir que des del... El que demanem és que aviam,
igual que una reunió que he tingut amb el senyor Domingo, ¿vale? Pues que marqueu unes pautes que realment es realitzin. Perquè a mi, fins a reunions, si aneu ensenyant fotografies de la maco que serà i deixarà de ser i això, no, fins dalt d'això, ¿vale? Vull dir, a mi no em serveix de res, ni a mi ni a res de veí. I llavors, l'únic que sí que us demano, ja, sisplau, que feu força d'una manera o l'altra. Si no hi ha pressupost per realitzar-ho, està clar, que no n'hi ha. Però bueno, sí que podeu obligar de certa manera que els propietaris no es deixin a dir de qualsevol manera. Jo simplement el que... És més, no, perdona, no, sí que ho he de parlar després, però tu no dic coses. És més, vull dir, resulta ser que els propietaris encara estan llogant vivendes en mal estat i sense certificat d'habitatge i estan utilitzant l'espai, estan fent negoci il·legal totalment, perquè hi ha que estan tenen establint punxada. Llavors, el tipus de gent que ve a viure també doncs no és la més adequada pel resta de gent que ha viscut tota la vida. Sí, jo no, un apunt legal, només, perquè el que dius em sembla greu. I a veure, si teniu constància de que està passant això dels certificats d'habitatge, ens informeu, podem enviar els inspectors per averiguar-ho i aixecar un expedient. Això un. I l'altre, efectivament, com dius tu, els propietaris tenen una sèrie d'obligacions de mantenir en bon estat les finques i aquesta obligació la pot reclamar o exigir el llogater, però passa res, o sigui, nosaltres també, si ens informeu de quines són les finques, també tenim capacitat de poder exigir aquest bon estat, però vull dir que potser el problema és d'informació dels llogaters, de quins són els seus drets, no sé si aquest és el problema, perquè teniu advocats que us assessoren o... No fa falta parlar amb el propietari fins a advocats, perquè llavors és inversió de diners. Ja. No, però tenim una oficina d'habitatge que també jo crec que ja us poden facilitar tota la informació per fer els passos. Ho dic perquè, a veure, els passos no necessiteu, efectivament no necessiteu advocat, però vull dir que igual a l'hora de pensar l'estratègia us aniria bé potser parlar amb la gent de l'oficina. No sé, és un suggeriment, Aviam, concretament no està en el Xavier, vull dir, ell mateix em va demanar un carrer per privat, per passar-hi a la Maria, va dir que es posaria en contacte, això ja fa uns mesos, encara no m'ha tocat, perquè pogués vindre a veure si s'ho faig tot al lloc. Vale? I t'invito, si vols ara quan sortim pot vindre. Vale? Sí, però l'important no és que vingui ella, és que vingui l'inspector. Perquè ella tramiti el que tingui. No, però ella no pot tramitar. No. No. No, vull dir que ella pot demanar que tramiti algú altre, però no és la seva funció. Aquí hem de treballar amb els tècnics de l'Ajuntament. Però vaja, vull dir que podem parlar després, vull dir que no, tampoc no... Sí, és una situació deplorable. Nosaltres coneixem aquesta situació i coneixem, i per nosaltres és un tema important que realment nosaltres mateixos ens hem posat sobre la taula, però no és un tema d'avui per demà. Nosaltres hem arribat a unes, ja ho sabem, vull dir, però hem arribat a unes condicions i ara estem esperant aquesta aprovació de pressupost en el qual ens diran, vull dir, i a partir d'aquí tornarem a engegar, però no s'ha aturat, no ens hem aturat. Vull dir, jo simplement, vull dir, a vegades dona la sensació que triguem a contestar-vos perquè són moltes coses, molts temes, moltes coses a tenir en compte, però simplement, vull dir, és una cosa que tenim sobre la taula i que no, i que en cap cas hem arraconat i que en cap cas volem... Sí, una cosa és el tema del pressupost i l'altra és això que estàs explicant, que això, no sé, concertem una reunió amb els serveis tècnics i mirem la forma de poder-vos ajudar perquè el propietari no incompleixi les seves obligacions. Vale, seguim, no, acabem un moment amb... Ja. Sí, Rosets. Aviam, el tema de Can Mantega, encara no s'han acabat les obres, vull dir, potser falta algun tipus de mobiliari, potser falta algun tipus d'arbrat, vull dir, això és una cosa que haurem d'anar mirant. Vull dir, normalment quan es fa una obra, vull dir, es fa, llavors durant el primer temps també s'acaba de veure una mica. Tot i així, dintre del que hi ha, vull dir, pel que entenem, vull dir, això no és una obra que vam començar nosaltres, entenem que va haver-hi un procés participatiu, o així ens ho expliquen, en el qual vosaltres veu decidir una mica com seria la plaça, però entenem que a partir d'aquí sempre hi ha algun tipus de modificacions que es poden fer. Entenem que això, un cop estudiat, un cop acabat sobretot, perquè ara mateix potser es fiquen bancs allà on no sabem, doncs potser augmenten.
El mateix passa amb el xo de Palau, el tema dels bancs també és un tema a vegades una mica confós, perquè hi ha gent que ens demaneu bancs i hi ha veïns, sobretot que als carrers, que no volen bancs perquè llavors hi fica gent, llavors, bueno, és una mica acabar de veure-ho, no? Vull dir, sobretot és veure on realment podem posar un banc i on no el podem posar. Però això, jo això m'esperaria a que acabéssim les obres i in situ doncs, parlar directament de... Home, a Carme Mantega sí que falten bancs. Veu, que la dreta sí, no, Palau, sí, no preguntava si posaria, no ho sé. Però per això dic que com encara no s'ha acabat, vull dir, ni un ni l'altre, vull dir, és una mica veure, aviam com... Ja, però Carme Mantega la inauguraria. Sí, sí, sí. Però l'últim que es posa també és el mobiliari. Llavors, sobre el tema del soterrament, en un principi tots els carrers que s'arrangen nou, com si diguéssim, tots els carrers que es fan nou sí que soterren el que és els fils, bueno, tot el que són les vies aèries. Sabem que hi ha altres, molts carrers en realitat, no només Santa Cecília, realment en podríem citar, em sembla, una desena de carrers que tenen la mateixa problemàtica, però a poc anem arranjant carrers i a poc doncs, es van millorant, es soterra sempre que es pot i és una de les prioritats. Perquè, doncs, però aquella regió de Palau no està soterrada. Doncs, vull dir, a mi em dóna la sensació que quan ho van presentar va ser una de les prioritats. Home, la foto, si vols, ja ho està acabat i està el poste allà. Doncs ja ho comentarem sobretot amb els tècnics, perquè això és una cosa que sí que quan van presentar, només ho van presentar al Consell de Barri i es va presentar que una de les prioritats era el soterrament, per això m'ha estranyat i per això ho podem mirar. Què més? Sí, bueno, però hi havia una altra cosa de carrers. Carrer Roser. Del carrer de Norma Cini, que una companya, vull dir, per l'enllaçar temes, una companya ha comentat que si el carrer Càceres, vull dir, no és una qüestió de que hi hagi un carrer millor o pitjor, vull dir, és una, o sigui, fins ara, o sigui, fins que nosaltres arribem, és una qüestió de prioritat que es va donar amb anterioritat, no és una prioritat que es dona ara. Ara, a partir del nou procés participatiu, del PAD nou que s'ha d'aprovar i que esperem que abans de l'estiu puguem tenir, vull dir, aquí entraran doncs, els nous, vull dir, les noves obres, els nous serveis, els nous equipaments que s'han de fer, no? Vull dir, entrarà tot, vull dir, això, aquest carrer, o sigui, tot i que podem fer-lo nosaltres, com si diguéssim, vull dir, és una cosa que podem començar a zero, no és una cosa que vingui de, o sigui, no ho hem proposat nosaltres, o sigui, és una cosa que ens ve agradada. Llavors nosaltres, o sigui, i a més, és un carrer que conjuga tota una sèrie de carrers que s'ha fet com tota una zona. Llavors això acaba com si haguéssim una zona que es va començar en legislatures passades, i la veritat és que no crec que sigui l'anterior, jo crec que devia venir abans, i llavors això és com el tancament. Llavors ara, o sigui, entenc que en el procés de... En la nova definició del PAD doncs, han entrat molts més carrers, han entrat moltes més propostes i a partir d'aquí, en funció de la situació de l'estat del carrer, doncs, es prioritzaran uns carrers o altres. Ah, sí, el tema del pla de l'espai buit del carrer Rosers, aquest espai va entrar dintre de l'anterior pla buits, d'acord, en el qual des de l'Ajuntament s'ofereix a les diferents entitats, col·lectius i veïns del barri espais buits del districte perquè o entitats puguin fer-hi activitats i concretament el carrer Rosers buit, que entenc que és el que tu comentes, ha estat otorgat fa, em sembla que en l'últim mes et diria, per una entitat gestora que es diu Apsocecat, d'acord? És una entitat que ofereix activitats adequades a persones amb sordcegesa a l'aire lliure i activitats de difusió de discapacitats mitjançant una creació d'un hort amb plantes aromàtiques que vol fer, bueno, que vol treballar amb tot aquest tipus de persones, per tant, a partir d'aquí molt poc entenc que es començarà aquest treball amb aquesta gent dintre d'aquest solar i per tant deixarà de ser un solar buit. L'ascensor ja ho ha respost la senyora. Sí, bueno, l'ascensor us ho ha respost una mica, vull dir, el problema que tenim és que no és una obra que puguem fer nosaltres, és una obra que ve de la Generalitat, la qual nosaltres insistim, realment nosaltres pressionem a la Generalitat, però és un projecte que no, o sigui, que no depèn de nosaltres. El que sí que us puc explicar és que és un projecte que en un principi era com la idea era fer-lo, en anteriors legislatures la idea era fer-lo, es volia fer com un projecte molt ambiciós, molt gran, molt
bueno, en realitat amb una mica complicat perquè modificava tota la plaça, i ara el que sí que s'ha aconseguit és que la Generalitat comença a treballar amb una cosa doncs una mica més, que és el que demaneu vosaltres, que és un ascensor, i ja està, vull dir, no modifica molt més. Però a partir d'aquí, en el moment que la Generalitat tingui els diners o no els tingui, nosaltres no podem incidir en això, no podem fer-hi res. Vull dir, com a molt el que podem fer és transmetre les vostres demandes i les vostres queixes a ells, i també us diem que, a part de venir aquí, que està molt bé, també aneu allà i feu arribar la vostra veu, perquè realment és un problema molt gran que tenim, perquè és una parada molt important i realment és molt problemàtica, sobretot per la gent gran i els nens que van carregats. Puc fer una pregunta president d'això? Fins quin la Generalitat té tot el, o sigui, tot el, la Generalitat té que fer a l'ascensor, o senzillament és només l'Ajuntament té que fer les obres de la plaça? Perquè aquí pot haver doble despesa o doble projecte, no? Perquè s'ha parlat de remodelar la plaça de Sants també. Si es fa un ascensor, d'alguna manera es canviarà. I jo, la meva pregunta és aquesta. Jo això fa molt temps que he parlat, perquè hi ha persones aquí que, d'acord amb altres consells de barri, ja fa 4 o 5 anys ja el tema es reclamava, i va haver també una recollida de firmes molt potenta, i es va dir això. I es va parlar, això que dius tu, d'un macroprojecte, de canviar l'intercanviador, de fer una superobra, però això era inabastable del tot. Llavors jo trobo molt bé això que s'ha dit, que s'ha reduït una cosa menys ambiciosa, de fer el que la gent demana, que realment fa falta un ascensor. Però aquí hi ha el problema. Jo penso que si es fa un ascensor també es tindrà que fer alguna modificació a la presa de Sants. Per tant, hi ha d'haver un projecte que vagi lligat. Tot això no sé si s'ha estudiat. És una pregunta que jo ara, com a veí, llanço damunt de la taula aquesta. Jo penso que això es tindria que, ja que es poden fer, ja penso, poden fer accions, es pot fer una reivindicació, a la plaça de Generalitat, arregleu, poseu l'ascensor i reclamar-ho. Però també jo penso que també l'Ajuntament, en aquest cas el districte, tindria que mirar que si realment es fa un ascensor, on anirà i el que afectarà l'estructura de la plaça, perquè la plaça aquesta també estava pendent d'una remodelació quan es fes aquesta macroobra. Jo estic d'acord molt amb això, perquè també m'agrada preguntar. L'Ajuntament diu que és de la Generalitat, i la Generalitat diu que no hi ha cap projecte. Clar, i va passar la pilota d'un cantó a l'altre. Fa, tal com te dius, 4 o 5 anys jo vaig estar aquí, concretament ja es va demanar aquest tema, més de 5 anys. Hi va haver una recollida de firmes i això està abandonat. Està totalment abandonat. Sí, van recollir firmes. Totalment d'acord. Està totalment abandonat. L'Ajuntament diu, no, és la Generalitat, no té diners. Fa 5 anys que no té diners. Vale, d'acord. Ara resulta ser que diuen que falta un projecte. El projecte diu, és igual, ja tinc problemes. No, és igual, no. És que darrere hi ha gent. Gràcies, perdó. La Generalitat diu concretament, no hi tinc el projecte de l'Ajuntament. L'Ajuntament diu, no, resulta ser que la Generalitat és el que té. Provoqui l'Ajuntament presentar el projecte concretament, i llavors els veïns veritablement reclamarem a la Generalitat. Però és que si no, és un cercle viciós. Provoquin. Escolti, hi ha aquest projecte per fer-lo i el fem, concretament. Vostès no el fan, que reclamin els veïns, però és que això és la piloteta, és allò del set, no? Jo te la passo a tu la passes a mi. I estem sempre igual. I resulta ser que la gent ens fem cada cop més gran, i resulta ser que només tenim la zona de canvi és que puja, que molts dies està espatllada, molts dies està espatllada pel cantó exclusivament de Can Vives, perquè a l'altre cantó tampoc hi ha el cantó per dir alguna cosa d'on estem ara. No n'hi ha cap més. No n'hi ha cap més. És una vergonya. O sigui, han fet la Gustà Francs, han fet el carrer Badal, que jo no tinc res a veure amb Badal i Gustà Francs, però un intercanviador que hi ha aquí, línia 5, línia 1, connecta amb el d'això, si és que estem així. I el que està dient aquesta, com et dius? Maria. Maria, ja ho he sentit moltes vegades, i estem al mateix lloc que estava, i tu t'estàs traient la pilota de sobre, i si parles amb la Generalitat, diu no, l'Ajuntament no té cap projecte. Provoqueu-ho, tenim aquest projecte, el tenim, per què no el feu? I llavors reclamareu, però dins de nosaltres que reclamem, si vosaltres no feu res, vaja home, és prendre el pèl, tu.
Pregunteu, escolti, tenim aquest projecte i hi ha els veïns. Vosaltres, i llavors vosaltres dieu, denuncieu la Generalitat. Senyors veïns de Sants, vosaltres, mira, nosaltres hem presentat aquest projecte concretament i la Generalitat no el fa. Reclameu la Generalitat, però és que no feu res. O sigui, el que sí que dieu és que el macroprojecte no es fa. Estic d'acord, eh? Perquè en el fons nosaltres només reclamem, tal com diu molt bé, que volem l'ascensor. Passen els anys, els anys, els anys, i sento el mateix sempre. I tu ara dius, ja, ara ja hem fet la reunió, marxarem aquí a les 9 i pico del vespre, ja està, ja ha passat un altre període de temps. És una vergonya, t'ho dic ben clar. Sí, dic Glòria Cabot i soc veïna del carrer Burgos. Jo només volia dir una cosa del que acaben de dir aquí, de que hi ha una oficina de serveis tècnics que es poden posar les denúncies o les demandes en aquesta oficina. Jo només els vull dir que això no és cert. O sigui, aquí jo he posat 50.000 he fet 50.000 queixes a l'Ajuntament, a l'oficina aquesta dels serveis tècnics, durant molts anys, una sola vegada ha vingut un senyor amb les mans a la butxaca, mirant així, i se n'ha anat. I aquí s'ha acabat la història. Quan amb un abogat hi ha anat a l'Ajuntament, als serveis tècnics, a demanar l'informe d'aquesta casa, tot l'informe, no el trobem, s'ha perdut. No sé, em sembla que això hauríem d'agilitzar-ho d'alguna altra manera. No hi ha més paraules? Són les 9, no? Sóc Pati de Giner i estic al carrer Blanco. Quan vam fer el carrer Blanco va fer un tros, després vau fer la continuació. Ens vau dir, ara de moment ho farem i quan si falta alguna cosa després ja parlarem i es farà. Bueno, resulta que tot el que és Norma Cini, carrer Blanco i passatge Manteca no hi ha ni una sola papelera. Abans n'hi estava posada una a la paret, però és que ara ni una ni cap. Després vau treure els containers del carrer Blanco, bé, em sembla bé, les vau posar en Romacini a l'escomençament, però allò cada vegada que passes, i jo he telefonat i m'he queixat, és que allò de la papelera. Cada vegada que passes fa una pudor que no es passa, són cerres estretes, no pots passar pel carrer perquè també és estret, i pas hi ha en cotxe i tens que passar per allà i t'apartant-les. Sí. Semblen coses molt senzilles, però que es veu que no es poden fer. Torno a ser jo, Josep Altra. Aviam, canviaré una mica del tema de l'urbanisme per temes de formació i promoció a la joventut a nivell esportiu. A part de veí del carrer Burgos, soc president del Club Ciclista Catalunya-Barcelona. És un club que aquest any celebrem el 70è aniversari. He fet una refundació del club que va fundar el seu dia el meu pare. El motiu de la meva proposta, ja vaig tenir una reunió amb el senyor Jiménez, amb el senyor Ferrer, i amb el senyor Joan Sant Romà, el conseller d'esports. Sí. Era fons? Hola, bona nit. Bueno, perdona, que no recordo el nom. Bueno, jo tampoc. El fet era de que, bueno, pues, tal com dic, i configurat un altre cop l'entitat aquesta, fent un equip de categoria júnior, de formació, perquè dins de la ciutat de Barcelona fa més de 15 anys que no existia cap equip de formació, torno a repetir, de la categoria júnior.
totes les, en tot Catalunya només n'hi ha 3 i tots són fora de Barcelona. Aleshores m'he trobat amb la gran sorpresa que l'Ajuntament, en comptes d'apoyar-me per poder organitzar un event aquí en el nostre barri, perquè nosaltres som d'aquí, del barri, doncs m'han donat la negativa. Amb la meva sorpresa que argumenten que com que ja se'n fa una, que no hi ha capacitat per poder-ne fer una altra. Quan, per sort, el nostre barri, torno a repetir, és molt dinàmic en tot tipus d'activitats i la carretera de Sants o el carrer Sants està allà constantment per infinitats de motius. Aleshores, bueno, jo faig la reivindicació de que crec que es té que apujar a l'esport i sobretot a l'esport que no podem tindre una ubicació tancada com són els camps de futbol, els camps de bàsquet, etc. Per tant, si realment volem tindre professionals catalans com fa una setmana i mitja es va inaugurar el Monolit amb el Miquel Poblet a la sortida de la Volta Ciclista a Catalunya a Montjuïc, doncs tenim que fomentar la base. I la base, doncs, els ciclistes, si no tenen competicions, difícilment poden créixer. Per tant, jo torno a fer la petició de que aviam que sigui aprovat el poder realitzar aquesta prova. Ahir mateix vaig estar parlant amb el senyor Gavi Arran, de l'IBE, proposant-li una altra alternativa de dates, perquè la data que havia proposat jo va ser el dia 20 de març, que era el dia previ a la sortida de la Volta Ciclista a Catalunya, pel mes de juny, i la resposta és que m'ha dit que, bueno, que no podria ser perquè hi ha una manifestació, perquè venen les Terres de l'Ebre a manifestar-se pel tipus pel programa del trasbals. Llavors, clar, quan no és per una cosa és per una altra. Llavors, per firetes la tanqueu constantment. Llavors, tancar un diumenge, poder fer una matinal, torno a dir, de formació i promoció dels nanos, perquè és per realitzar competicions de cadets i júniors, no em sento apoyat de cap de les maneres. I això penso que tampoc és una despesa molt important pel districte, perquè fi al cap totes les despeses organitzatives les paga el club o els sponsors, perquè tenien l'apoi del Mercat de Sants, que m'apoyeu per fer l'organització. Llavors, bueno, això sí que us ho demano, aviam si podem trobar un espai per poder-ho fer durant el mes de juny, vull dir, no us dic el mes que ve, perquè això també ho tenim que compaginar, doncs, amb la federació, perquè hi hagi dates, i és que el problema és que no hi ha organitzacions, durant tot el mes de juny no hi ha cap cursa. Llavors, bueno, torno a llançar la petició, aviam que si podem fer alguna cosa, d'acord? Mm-hmm. És que m'he deixat una cosa de dir-vos-ho. Quan vau fer el passatge Manteca, que va ser l'últim que vau fer, un carreret petit, que fa cantonada al carrer Blanco, allà no vau tocar-los els cables de la llum. Vau fer tuberies, perquè allà es veu que era una riera, jo amb el seu temps, i vau fer un desig molt gran. Per cert, que es va fer una vegada, ho van fer malament, ho van tenir que tornar a aixecar i tornar a fer. Vull dir, el que es van tocar no és que s'afiguessin massa. I el que són posar els cables per sota de terra, no van fer res. Segueixen estant tots els cables per allà penjats. O sigui, no entenc. No, hi ha un... Yo quería plantear el problema que hay en la calle Lorenzo Hungría en el tramo Juan Buen y Galileo. Esta calle se arregló, se arreglaron las cierras y bordillos en el mes de diciembre. Las obras produjeron daños inevitables en el pavimento que no se han reparado. Se dio un mandato al ayuntamiento dejándome, pidiendo que se hiciese una capa de armadura para solventar esos problemas, aprovechando la coyuntura de que se estaba urbanizando la calle y el chorro de Panamá. Bueno, me hicieron caso a medias, porque fueron el otro día, el lunes pasado, a arreglar el bache fundamental, pues fueron un charco de agua muy grande, pero sigue habiendo irregularidades,
la que haya quedado con parches, y sinceramente creo que vale la pena aplicar una capa de rodadura que no tiene mucho coste. Si la maquinaria se aprovecha cuando se arregla un tramo de la calle en el Torre de Palau, y quedaría mucho mejor. También me gustaría decir que se podría haber aprovechado la circunstancia para hacer un tratamiento similar a la del Torre de Palau, ampliando la acera del lado norte, porque allí hay un casal de general donde pasa muchísima gente y la acera que tiene es estrecha. Cuando hay algún evento en el casal, hay muchos problemas. Hi ha més preguntes, que potser és l'hora d'anar acabant. Allí hi ha un senyor que vol passar-li, no? Jo, la veritat, ja fa uns anys que vinc amb aquestes trobades, diguem-ne, però el que jo quedo parat, però superparat, és que encara, després de tants anys, la mecànica o el funcionament dels problemes de barri i tot això, la immensa majoria de vegades els hem d'assenyalar nosaltres, els ciutadans que en fan ús, que diuen, bueno, què més bé que vosaltres? Home, fins a cert punt sí, però és que no hi ha, no sé, equips, brigades o el que sigui, per anar mirant, observant i de dir, bueno, això s'ha d'arreglar, això i això i això, que no hem de ser nosaltres sempre els que hem d'anar assenyalant això i aquí i allà. La mecànica de funcionament d'això, ho trobo, no és encertat per mi, eh? Res més. Em dic Roser Soler, vinc al carrer Joan Güell, cantonada Rosers, i és per fer una pregunta. Venen a carregar i a descarregar, deixo de votar, i sembla talment com si a vegades tinguessin les bombones de sota de casa. O sigui, hi ha una casa que ven amb fruites i sembla que les bombones les treguin de baix. Això és normal? Alguna pregunta més? No? Pues, doncs contestem les que queden. Sí. Aviam, al respecte de la plaça de Sants, vull dir, jo estic d'acord amb el company que ha marxat, vull dir, és una vergonya que portem tants anys esperant un ascensor, vull dir, estem completament d'acord. Nosaltres, quan vam arribar aquí, ens vam dir, això depèn de la Generalitat, vam dir, bueno, doncs pressionem, no? Doncs això és el que estem intentant, d'acord? Vull dir, molt més no podem fer. El que comentàveu del tema de les obres de la plaça, vull dir, nosaltres fins ara no se'ns ha presentat, vull dir, en realitat és la primera vegada que algú proposa aquestes obres, que potser faríem que, no? Però vull dir, és la primera vegada, portem un procés participatiu bastant ampli en el qual va començar aquí, hem parlat amb veïns, hem parlat amb molta gent, i realment el que se'ns demana és l'ascensor, no se'ns demana la modificació de la plaça, que podem pressionar d'aquesta manera, si realment els veïns ho veieu, vull dir, podem intentar-ho, però realment la plaça de Sants és un, vull dir, és una gran plaça, és un gran equipament públic, com si diguéssim, i no serà una cosa fàcil ni ràpida. Vull dir, podem intentar anar a parlar amb les vies, però vull dir, no és fàcil, vull dir, no és fer una placeta, vull dir, és una cosa molt complexa en la qual intervenen vies principals de Barcelona, com és la carretera de Sants, intervenen jocs de nens, vull dir, intervenen el metro, intervenen molts aspectes, i llavors això és una gran obra. Però realment a mi em sorprèn perquè no ens ho havíem plantejat mai des d'aquesta visió. Realment nosaltres l'únic que reclamàvem i l'únic que buscàvem i l'únic pel que lluitàvem era per l'ascensor, per col·locar un ascensor que d'una manera o altra doncs donés servei a tots els veïns. A partir d'aquí, bueno, podríem intentar, aviam dintre del pad, aviam com ho col·loquem, però us he de dir que realment això és una obra molt costosa i que realment jo crec que ens sortirà molt més a compte intentar seguir apretant tot el que nosaltres puguem pel tema de l'ascensor. Però bé, és una cosa que dintre de la comissió de seguiment, si us sembla, podem parlar, però bueno. Vull dir, jo convido la gent que ho ha plantejat a venir a la comissió de seguiment i seguir-ho parlant. El tema de les papereres al carrer Blanco, jo passaré nota. Vull dir, ja és que passa que hi ha molts carrers que els coneixes, que ja has passat, però que no et fixes, vull dir, llavors passem nota. Una cosa que ja estava,
la una només aquí, eh? Perquè es veu que com que els carrerets són petits, són estrets, no podeu posar perquè les voreres són estretes. Però almenys la que hi ha... No, sí, hi ha altres tipus de papereres, vull dir que hi ha molts sistemes de posar-ne, vull dir que sempre es trobarà. Vull dir, però que ho mirem. Vull dir, ho mirem, sisplau, si pots deixar el teu nom, el teu compte... Ah, bueno, ja. A la Bea, perquè en tot cas, vull dir, puguem respondre d'una manera més directa i no haguem d'esperar 4 mesos el següent consell, doncs estaríem, vull dir, seríem millor. Soc... El tema del grup ciclista, vull dir jo... Suposo que és com... Però breu. No, tan sols dic, Josep, que ens vam reunir aquell cop, vam fer les valoracions pertinents per temes de calendari i la cosa no s'ajustava massa, i també és cert que dos, o sigui, fer dues proves en el mateix recorregut, amb la mateixa finalitat, al final que es fa... una per la festa major i l'altra que... D'acord, el que passa és que tenim Carrer de Sants i molts altres parts del districte actualment amb una sobreocupació d'activitats i molts dels casos és activitats esportives que abans potser eren les curses ciclistes, avui en dia és la marató, la mitja marató, m'entens? Vull dir, hi ha una quantitat de talls que això suposa també una despesa en el que són els serveis que han de fer aquests talls, que pot ser els serveis de la Guàrdia Urbana o els serveis d'assistència diversos, i hem de racionalitzar una mica. Si ho podem estudiar, eh? El que no veiem, el que no acabem de veure és sobre el mateix traçat i la mateixa, fer la mateixa prova, no ho acabem de veure. Però, Josep, fem una cosa, ens seguim parlant, eh? I demà et truquem i et convoquem de nou i tornem a parlar, sembla? Comparem també al Joan, sembla, va? Per poder-ho, vale, discutir millor. Només el comentari de la persona que ha marxat, no? Que... Sí, sí. Ha marxat el senyor, sí. Ah, vale. Bueno, el mòbil, sí, sí, ja ho he vist. No, jo era per donar-li raó, vull dir que per compartir la reflexió que feia, és una cosa que també nosaltres ens hem trobat i que suposo que l'anterior govern també, no? La lentitud de la maquinària, que pot resultar exasperant per als veïns, i ho és, vaja, i és una de les coses que hem vist també, que, bueno, i vosaltres en sou testimonis, no? Que a mi m'ha impactat, no? Perquè, com sabeu, molts de nosaltres no teníem experiència prèvia de govern, no? I quan hem arribat als consells de barri, a molts espais de participació veïnal, hem vist que hi havia un malestar acumulat de molts anys, no? Reivindicacions, no? Que porten anys els veïns repetint i repetint, i suposo que l'anterior govern es va trobar amb aquest malestar acumulat que venia de lluny, i això demostra que hi ha, bueno, que hi ha problemes estructurals, no? I que hi ha dificultats que travessen els temps, i efectivament l'ideal seria que la feina que fan de vigilància els veïns la fessin els propis tècnics, que la fan, però evidentment fallen quan no troben una sèrie de coses que els veïns sobre el terreny sí que les troben. I bueno, si en un món ideal, pues, sí, seria, l'ideal és que els veïns no tinguessin que fer aquesta feina i que fos assumida només pels funcionaris, però també crec que el positiu és que això implica també una implicació, un compromís, no?, en la millora d'espai públic per part dels veïns, i que la ciutat es va construint en certa mesura, doncs, gràcies a les reivindicacions, gràcies a que els veïns van exigint, no?, aquestes millores, sempre ha sigut així, però entenc que hi hagi una desproporció, un decalaix, no?, una desproporció entre les reivindicacions, les demandes dels veïns i la capacitat que té l'administració de satisfer-la. Jo sé que ho estic veient, no?, tots que sempre, aquesta desproporció sempre hi és, i em dona la sensació que sempre hi ha sigut, i no sé si hi ha una situació ideal on es produeixi, diguem-ne, una satisfacció plena. Em sembla que és bastant consubstancial a la pròpia idea de ciutat i dels conflictes que genera. Bueno, això, no sé, per continuar amb la reflexió, que jo mateix també me l'estic fent quotidianament, perquè per mi està sent també, com a regidor, una experiència intensa, veure com es produeix aquesta, no?, aquesta interacció veïns-administració i aquesta dificultat de resoldre molts problemes que venen de lluny. Només per afegir, que potser això podria generar un debat, no? Però que igual no és el moment, ni més que res per l'hora. I no sé si hi havia alguna altra qüestió pendent. T'has deixat alguna cosa?
Sí, el de les embotanes. Bueno, sí, no estem ben bé. Això, no, que ho anotem, ens ha dit l'adreça exacta, ha dit? És al carrer Joan Güell, cantonada Rosés. Joan Güell, cantonada Rosés. Doncs ens anotem això, passem als serveis d'inspecció i que hi puguin donar un... Bueno, és més inspecció, això. Diu, diu que és un comerç, no? On suposadament... Val, doncs amb l'adreça anem allí i podem fer una, no sé, una inspecció i veure si realment guarden bombones de butà o no. Jo no ho sé, però que descarreguen allà les bombones, després penso que de dins en treuen, jo... Bueno, intentem de comprovar-ho i li donem resposta. Val? Si cal, ens donen les seves dades i li donem resposta directa. Val? Si us sembla... Bueno, aviam, és que hi ha carrers que es pot fer i carrers que no es poden fer, vull dir, hem de veure, vull dir, jo també hauríem de veure quina és la tipologia del carrer, perquè per exemple les rieres també, vull dir, hem de controlar, vull dir, el que... Ja, però que em refereixo que és un exemple, vull dir, el per què no es va fer no ho sé, vull dir, tampoc sé quan es va fer, llavors això podríem mirar, però vull dir, això ens ho hem de mirar el projecte i hem de mirar... Sí, tant, això estem aquí. Sí, bueno, doncs simplement vull dir, donem per finalitzat el Consell de Barri, vull dir, gràcies a totes, sobretot per als que heu aguantat fins al final, recordar-vos a tots que existeix la comissió de seguiment on tractem en profunditat certs temes, vull dir, i qualsevol persona que tingui ganes de participar, la noia aquesta que està aquí que va vestida de groc, pot anotar el seu nom i us convidarà a participar i d'aquesta manera treballar d'una manera més especificada dels diversos temes i ens veiem a la propera. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies a tots i bona nit.